abans de començar, sisplau, disculpar a la senyora Eva Vinyoles. Sé que ella li ha nevat molt al seu municipi, que en tot cas avui també se'ns disculpa. La Roser Estanyol, que sàpiga que continua estant de baixa. La Montse Mindan, que a Roses també tenen algun altre problema. I el senyor Jordi Camps, que també ha hagut de marxar perquè l'han cridat del seu municipi. I me descuido algú més? I l'Eduard Llorà. L'Eduard Llorà és un tema de... avui no estava en condicions, ell personalment. Tenia un tema de salut d'aquests lleugers que en un parell de dies passaran, però que en tot cas avui no podia. I em sembla que ja està tothom disculpat. Si els sembla, anem a començar aquest plenari. També indicar que després del plenari nosaltres tancarem la mateixa Diputació, el personal podrà anar-se'n, perquè l'Unyà està també molt amunt, ens diuen des de l'Ajuntament que també hi ha aquest cert risc, per tant, en tot cas, i també des d'Interior, en tot cas faríem això. També hi ha molta gent d'aquí a la Diputació que és de fora i en tot cas faríem així, deixant evidentment els retens necessaris per tot el tema de carreteres i etcètera, que passi això. Per això ho dic, perquè com que nosaltres també som tots de fora, doncs quan marxem nosaltres també que marxa la gent, o quan marxa la gent marxem nosaltres si cal. Bé, escolta, jo a la tarda seré aquí, senyor Reyes, per tant, a la seva disposició. Lectura i aprovació, si s'escau de l'esborrany de les actes de les sessions extraordinària i ordinària dels passats 10 i 17 de desembre, respectivament. Estan d'acord? Sí? S'aproven. Decrets corresponents al mes de desembre, que s'han donat compte, se'n dona compte? Sí, senyora Pèlac. Sí, en relació primer al decret 3561 de 12 de novembre de 2019, és una despesa corrent d'un contracte de servei per l'empresa Grup Congress and Events, i és una despesa de prop de 13.000 euros, és saber exactament què correspon. Ho hauríem mirat, a passa que avui saben que hem tingut problemes informàtics, poder tindríem més informació i no ha pogut ser. Molt bé, li donaré. Ah, n'hi ha una altra? Sí, sí. I llavors, en relació, ja miro el senyor Piñeira, perquè segur que em dirà que sempre vaig a parar a Puigcerdà i a Banyoles, i en aquest cas, doncs, si anem a parar altra vegada a Puigcerdà. Hem trobat dos decrets, un seguit de l'altre, i són unes subvencions, totes dues entenc que són diferents, d'una quantitat de 18.000 euros, una pel 12è concurs de cavall pirinenc, l'altra per la Fira del Cavall i el 39è concurs de cavall, si no ho tinc mal entès. Llavors, més que res és saber exactament si són subvencions que s'afegeixen a les que ja estan previstes, perquè en el pressupost de 2019 ho he hagut de mirar, diguéssim, en el llibre en paper, perquè no podia consultar i, per tant, pot ser que hi haguessin altres partides, però jo la partida que he trobat era una partida de 6.500 euros per la Fira del Cavall. Llavors, és saber si és que s'han incrementat, si són unes altres o exactament quin és el cas. No, ja està, merci. Bé, jo només li deia perquè som 221 municipis, vostès es fixen en dos però en queden 219 restants. Són els que apareixen en els decrets, segurament si a Cassà de la Selva me surt una d'allò que no m'encaixa també preguntarem, no és per això li dic, però jo m'avanço el que ja m'han dit en altres ocasions, per això li avanço que no és que ens fixem en aquest, sinó que és el llistat que apareixen de decrets, si apareixen altres municipis, coses que no acabem d'entendre o que no compartim, doncs farem la mateixa reflexió. No, jo li faig aquesta broma, si me la permet, i més un dia de pluja, perquè si mirem l'hemeroteca d'aquesta casa, vostès normalment, els que no entenen de decret són els de Puigcerdà i els de Banyoles, els de més els solen entendre tots. Només li dic perquè, a més, li contestarem amb molt de gust perquè no hi ha res amagat, tot el contrari, i permeti'm l'expressió. Vostè, senyor Casillas. Sí, gràcies, president. Bon dia a tothom. Primer de tot, donar-li les gràcies al senyor Fàbregas per aquest pin que ens recorda els objectius de desenvolupament sostenible. I en això estem. Arrel de la moció que es va aprovar de la declaració institucional sobre el tema del canvi climàtic, repassant els decrets, el 3614 de 16 de desembre de 2019 i el 3679 de 19 d'octubre, que aproven expedients i despesa corresponent a contractes de subministrament d'una furgoneta Kangoo i d'un cotxe Renault Megane. Ens agradaria saber, sospitem que no són ni híbrids ni elèctrics, però ens agradaria saber si realment no ho són i per què no donem més entrada a aquells tipus de vehicles
que crec que ens ajudaran a combatre aquest canvi climàtic i que s'adiuen amb el que vàrem aprovar fa un parell de mesos. Molt bé. Alguna cosa més? Bé, respecte al 3.561, l'informaré, perquè ara tampoc jo podré rescabalar aquesta informació, per tant li trucaré i li contestaré adequadament, perquè, i si durant el ple ho tinc, li contestaré durant el plenari. Vostè és igual, és a dir, nosaltres saben que precisament vam aprovar una moció amb condicionants d'aquests i que per tant no és que no en tinguem cap d'elèctric ni cap d'híbrid, perquè en tenim a la casa, però en tot cas explicarem i especificarem aquest el per què. No sé si ho de Puigcerdà. Sí? El que pot contestar-ho vostè? Doncs vinga, digui. Probablement és perquè estaríem en algun parc de muntanya o algun parc d'aquests que en tot cas les carreteres no dona per poder fer això. És una substitució de la policia. D'acord. Es fa creure que no. Sí. Per això està encapçalada l'aprovació d'un pla de mobilitat elèctrica que contempli les diferents varietats de comarques que tenim i instal·lar els carregadors allà on sigui adient, veu? Aquesta és la situació. Després nosaltres també en la moció vàrem especificar-ho, que això es farien híbrids o elèctrics sempre que es pogués, i sempre, de fet, ho hem fet amb aquells cotxes que es pot i els cotxes que no, com deia el senyor Xargay ara, no ho hem fet. Però això no trenquem en cap cas l'esperit de la moció que es va aprovar en aquesta sessió plenària. Referent a això de Puigcerdà, no sé si vostè ho pot contestar o si ho pot contestar o contesti ara, si no, després li donaríem. Moltes gràcies, senyor president, il·lustre diputada, senyora Pèlac. Em reitero que sempre ens demanen Puigcerdà i Banyoles, que veig que tenen un interès especial i li agraeixo que en aquest cas ja no com a portaveu del govern sinó com a alcalde, que tingui tant interès amb el meu municipi. Per tant, si algun dia vol venir a visitar-lo, estarà més que convidada i la rebrem a l'Ajuntament. I dit això, vaig a la resposta. Bàsicament són dues subvencions, les dues nominatives, que són dues coses diferents. Com que vostè m'ha comentat que ha mirat el pressupost de l'any passat, haurà vist, perquè m'ho ha dit vostè que l'ha mirat, que hi ha tot un grapat de subvencions nominatives previstes en el pressupost, tant de l'exercici 2019 com de l'exercici 2020, i d'una manera molt significativa per fires, i especialment per fires de caràcter agrícola o ramader, o per fires també que estan dedicades a la promoció dels productes agroalimentaris, el producte de proximitat, el producte de quilòmetre zero. I li poso alguns exemples, la Fira del Cavall del Ripollès, la Fira de Sant Andreu, la Fira Agrícola i Ramadera de la Fira Mediterrània de Riells, la Fira del Tap de Caçà, la Fira del Port de Riudellots, la Fira de Sant Martirià, etcètera, etcètera. De totes aquestes, com que vostè només em demana la de Puigcerdà, doncs li contesto per la de Puigcerdà, que entenc que és la que a vostè li interessa més que no pas les altres. Bàsicament, a l'àrea de medi ambient hi ha tot un seguit de fires que en el seu dia es van considerar estratègiques i que com que es van considerar estratègiques se'ls va assignar una partida nominativa. També és veritat que això està en procés de revisió per part de l'àrea. Una de les fires que es va considerar estratègica, de les moltes que es va considerar estratègiques, va ser la Fira Agrícola, la Fira Ramadera de Puigcerdà, la Fira de Bestiar de Puigcerdà, principalment per una raó, perquè és la fira de bestiar aquí més important de tot el país, i pràcticament la més important en volum de negoci de cap de bestiar si tenim en compte les fires que se celebren a la resta de l'estat espanyol. Per tant, com que és una fira tan especialitzada de bestiar aquí, la més important del país, sense dubte, això sense dubte, i una de les, pràcticament la més gran que a dia d'avui queda en el conjunt de l'estat espanyol, per això es va posar una partida nominativa. Quan mirem les altres fires agrícoles i ramaderes que tenen una partida nominativa de tamany similar o fins i tot alguna inferior, l'import de la Fira de Puigcerdà no estava en consonància amb la resta de fires de tamany similar. Per això, durant l'exercici 2019, si bé és veritat que la partida pressupostària que es va preveure consignar inicialment el pressupost, és la xifra que vostè deia, de 6.500 euros, després es va fer una modificació de crèdit en el decurs de l'exercici i es va suplementar per homogenitzar-la i que guardés consonància i relació amb la resta de fires per perseguir un principi de coherència. Aquesta ja fa uns anys que hi és. La segona cosa que vostè planteja és una mica diferent, és concurs nacional del cavall pirinenc català. Això és un certamen nacional, perquè ens entenguem.
les fires que es fan arreu del territori, entre elles la Fira de Puigcerdà, una de les moltes funcions que tenen, a banda de la pròpia activitat comercial, és que és el certamen ramader o el concurs ramader d'aquella comarca. I això es reprodueix a la resta de comarques pirinenques, és a dir, la Cerdanya fa el seu, el Ripollès fa el seu, l'Alt Urgell fa el seu, el Pallars Jussà fa el seu, el Pallars Sobirà fa el seu, l'Alta Ribagorça fa el seu i la Vall d'Aran fa el seu. Tots aquests concursos comarcals serveixen per seleccionar el bestiar que després participarà al concurs nacional, que és un certamen de país. El concurs nacional és itinerant, es va celebrant en diferents llocs. De fet, de totes les edicions que porta, que concretament se n'han celebrat 12, s'ha celebrat en diferents poblacions i diferents comarques. Aquest any passat es va fer el certamen nacional a Puigcerdà. Normalment sempre totes les diputacions sempre hi han col·laborat, tant sigui la de Girona quan s'ha celebrat amb alguna comarca de l'Alt Urgell, del Pallars, de l'Alta Ribagorça, de la Vall d'Aran, com quan ens toca la Cerdanya de Ripollès, que ho fa la demarcació de Girona. Si aquest any el certamen es tornés a celebrar a la Cerdanya o al Ripollès, aleshores, com que és el certamen nacional, hi hauria aportació de la Diputació, com n'hi ha també d'altres administracions públiques, i quan es fa a la demarcació de Lleida, qui se n'ocupa és la demarcació de Lleida. Però un és fixa de cada any i l'altre és el certamen nacional, que, com li deia, itinera. Moltes gràcies. Ratificacions de les resolucions que ho requereixin, no n'hi ha. Informació de la presidència. A Banyoles, la presentació del llibre del quaderns Llegendes i Misteris. Maçanet de la Selva, inauguració de l'Espai de Seguretat i Via Pública, Barcelona, la Festa de l'Esport Català 2019, aleshores reunió amb el Comitè Olímpic Internacional, reunió de les diputacions, de totes les diputacions amb la Fundació de Futbol Club Barcelona, Barcelona, visites a Barcelona amb l'honorable senyor Pere Aragonès, vicepresident del Govern de la Generalitat, amb visita conjunta amb el vicepresident primer de la Diputació, el senyor Preses, a Girona, a la visita amb l'alcaldessa de Girona, la il·lustríssima senyora Marta Madrenes, amb els alcaldes i alcaldesses de Bolví, Urús, Tossa, Viladrau, Pedret i Marçà, Garrigàs, Sant Julià de Ramis i Lledó, amb el president del Consell Comarcal del Ripollès, amb els presidents de les Diputacions Catalanes en visita conjunta, visita reunió amb el director de l'aeroport de Girona, junt amb també el sector turístic i altres administracions també, entitats i particulars 17, visita a les Germanetes dels Pobres, a l'exposició de pintures de la Paquita Lledó, a l'edifici de la Punxa, reunions de treball, juntes de govern, el ple ordinari, juntes de govern del Consorci de la Costa Brava, Consell d'Administració Extraordinari del Patronat de Turisme Costa Brava, Girona Pirineus, Consell d'Alcaldes del Gironès, Consell d'Alcaldes del Baix Empordà, Consell d'Administració d'Abastament en Alta de la Costa Brava Empresa Mixta, mitjans de comunicació del Diari de Girona i també expressar el condol de la corporació, el condol més sentit als familiars de les víctimes provocades per l'explosió de la petroquímica del Camp de Tarragona esdevinguda el passat 14 de gener. Passaríem als punts de les comissions informatives. La Comissió d'Hisenda, Administració, Promoció Econòmica i Cooperació Local, el primer punt, que seria l'aprovació de la modificació dels requisits bàsics de fiscalització i intervenció limitada prèvia, té la paraula la vicepresidenta, senyora Maria Àngels Planes. Moltes gràcies, president. Simplement és que el 15 de maig del 2008 es va adoptar l'acord de fiscalització i intervenció limitada dels requisits bàsics de la Diputació i també de les entitats del seu sector públic, subjectes a funció d'intervenció. Hem anat portant a diferents plens les modificacions i el que fem és portar una modificació més per adaptar-la a la normativa vigent. Res més que això. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Alguna qüestió? No? Per tant, entenem que s'aprova per unanimitat dels presents. Senyor secretari, passaríem al següent punt, que és el sisè de l'ordre del dia, la renúncia de la Diputació de Girona com a membre del patró de la Fundació d'Acció Social i Infància FASI. Senyora Planes. Moltes gràcies, president. Bé, el setembre de l'any 2016, en aquest cas, la Diputació es va adherir a l'entitat anomenada Fundació Acció Social de la Infància, el FASI, i en aquest mateix acord s'aprovaven els estatuts d'aquesta fundació. El FASI és un ens sense ànim de lucre, es va constituir l'any 2009 i té per objectiu el disseny i la gestió dels nous equipaments i serveis orientats a la infància i a la família. L'ingrés de la Diputació de Girona com a membre del FASI obeïa un motiu fonamental, era la inclusió de la Diputació en el seu patronat, en substitució, en aquest cas, del Consorci d'Acció Social de Catalunya. I en aquell moment, doncs, aquesta actuació sí que tenia sentit,
perquè era atenció i interès a tota l'obertura d'aquestes primeres cases de les comarques de Girona, com eren les de Blanes, les de Lloret de Mar, de Santa Coloma de Farners, i en base a les competències de la matèria de serveis socials assumides. El propòsit era que aquesta operació s'impliquessin i formessin part a les tres diputacions, la de Lleida, la de Barcelona, la de Tarragona, però el resultat no ha estat el que havia previst, no ha estat així, i per tant, en realitat, el que és el que s'ha obert arreu de tot Catalunya, altres cases d'acolliment, per la qual cosa no té gaire sentit que la Diputació de Girona abasti aquesta competència concreta de la seva pròpia demarcació i que formi part d'aquest patronat com a única diputació, ja que he dit abans que les altres no s'hi han volgut adherir. I per tant, el que portem és aprovar la renúncia de la Diputació com a membre del patró de la Fundació d'Acció Social, ja que ja hi ha un patronat que seguirà fent aquesta feina. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyora Planes. Senyora Pèlac. Moltes gràcies. Sí, nosaltres votarem a favor perquè realment d'aquesta fundació ens preocupava més que hi fóssim que no pas, per tant, celebrem, diguéssim, que en sortim. En tot cas, sí que és una fundació que ha rebut doncs, denúncies importants en diversos sentits, tant a nivell de treballadors com en temes de negocis immobiliaris que a nosaltres ens preocupen i, per tant, doncs, celebrem que en sortim. En tot cas, sí que en la comissió informativa vaig demanar a veure si des de la Diputació havia fet algun informe de valoració d'aquests anys i del paper que havia tingut com a diputació en aquesta fundació aquests anys i bueno, era aclarir doncs, si això s'ha pogut fer o no s'ha pogut fer perquè en tot cas jo no ho he parlat. Gràcies. No, en tot cas jo em permetrà l'explicació. Jo em vaig ser patró des de l'any 2009 d'aquesta fundació. Aquesta fundació es va crear a instàncies també del mateix Departament d'Acció Social de la Generalitat en el sentit de que es havia de donar cobertura a una sèrie d'infants o joves d'aproximadament un període d'un any, un any i mig, quan els seus pares o els seus progenitors tenien algun altre problema. Fins i tot en aquesta fundació, inclús hi havia algun pare o alguna mare doncs, que anava a banyar o a donar el sopar o el dinar al seu fill i que també aprofitava a vegades doncs, perquè era l'únic cap que podia fer el pare o la mare quedar-s'hi a dinar o quedar-s'hi a sopar durant un any i mig transitoriament mentre es pogués resoldre aquest problema dels progenitors. Un model que es va demanar en aquell moment al Consorci d'Acció Social de Catalunya, d'aquí deriva que hi siguem la Diputació de Girona, que hi havia dues branques, Consorci d'Acció Social de Catalunya, la fundació, l'empresa de serveis socials Sumar, que després es va comprar la majoria d'accions per part d'aquesta Diputació, i una mica heretant el Consorci d'Acció Social de Catalunya, la Diputació de Girona va entrar a ser patró d'aquesta fundació FASI. Aquesta fundació tenia la voluntat d'obrir les cases que el departament demanava i que alhora en diferents comarques de tot el territori. Per això estava dintre el Consorci d'Acció Social de Catalunya. I llavors nosaltres, crec que per responsabilitat, quan es va dotar del casc, de fet aquesta fundació és una fundació de caràcter privat, de fet aquesta fundació, igual que en contres o a diferència de Sumar, que sí que està computada, és a dir, que està dintre el perímetre de la Diputació de Girona, consolida aquí aquesta fundació, precisament no consolida en aquí, sinó que és una fundació de caràcter privat i per tant no té cap consolidació en cap estament públic. La feina jo penso que està molt ben feta, és a dir, neix per una raó d'una necessitat de país i aquesta necessitat de país que és el Departament d'Acció Social qui precisament ho marca a on han d'anar i qui en tot cas en vigila que les coses es facin com s'han de fer, s'han d'obrir o s'obriran les que siguin necessàries, és un recurs molt car, sempre les quals els donats pressupostaris del departament ho permetin, i llavors és evident que aquí el que això comportava també era tenir unes cases, unes,
uns habitatges, que hi havia també una empresa doncs, també que recercava i arreglava, perquè no eren habitatges normals, a vegades s'havien de comprar plantes precisament perquè s'hi poguessin educar 8 o 10 persones, i en tot cas sí que és cert que aquesta empresa, al final, una de les missions que hi va haver és que entrés dintre la fundació i que hi hagués deixar-hi aquesta empresa, que es deia Casa Equipament, si no recordo malament, i aquesta empresa ja està, ja no existeix, sinó que estan tots els habitatges dintre la fundació. Era una manera de l'expansió, si no hi hagués hagut l'expansió probablement no s'hagués hagut de fer aquesta empresa en el seu moment, i en tot cas sí que és veritat que la meva part, jo vaig lamentar el programa aquest de TV3, no? En tot cas, com el vaig voler mirar, perquè en tot cas jo en havia format part, penso que la raó de la Fundació s'ha complert i s'ha anat complint. Això hi ha cases a tot Catalunya, hi ha cases a tot Catalunya, si les altres diputacions no hi són, la nostra diputació tampoc hi tenia que ser, a més amb una fundació de dret privat tampoc. Per tant, el patronat sí que hi ha gent diversa d'arreu del país, aquesta fundació està funcionant bé, tot el tema de les cases està regularitzat dintre el que és la mateixa fundació. Jo penso que compleixen bé, i els que n'hem set patrons i que som membres d'aquest ple podem també dir doncs, que l'objectiu pel qual es va fixar doncs, o es va obrir aquesta, d'acord amb el govern o per necessitat del país precisament de tenir aquest recurs, penso que es va complir amb escreix. I que, en tot cas, no té sentit que si hi ha 3 habitatges a la demarcació de Girona i n'hi ha 8 o 10 a la resta del país, si les altres diputacions no hi són, escolti, nosaltres, doncs, senzillament, també no hi hem de ser, és una fundació de dret privat, ja varen complir amb el que havien de complir, com varen haver de fer desaparèixer el cas, d'acord amb l'Arsal, d'aquell moment entrar i formar-ne part per no deixar-ho orfe. Jo crec que hem complert amb escreix, hi ha un patronat, hi ha... i encara també doncs, hi ha algun privat, em sembla que també hi ha plataforma educativa i per tant tot això ho estan gestionant, s'està gestionant bé, els pisos, els habitatges estan complint el seu objectiu, però nosaltres pensem que amb una fundació de dret privat nosaltres aquí ja en aquest cas hem fet la nostra funció i ja no hi tindríem que continuar-hi sent, però sí que en tot cas aplaudim que aquesta fundació segueixi fent les accions pels quals va néixer i que en tot cas pugui donar cobertura, en aquest cas a més de 100 nois i noies, nens i nenes del país que tenen aquestes necessitats. Bé, en tot cas jo li puc contestar-li el que li contesto tot el que vostè m'ha dit. La Diputació de Girona en aquell moment vàrem actuar per responsabilitat i pensem que la nostra responsabilitat en aquest moment ha acabat i per tant que per això prenem aquesta decisió. Simplement, o sigui, no és l'objecte de debat i per tant no entraré en un debat en aquest sentit, però sí que simplement per deixar clar que jo no comparteixo, diguéssim, la visió de la bona feina que està fent aquesta fundació, simplement per deixar-ne constància, no fos que el silenci es pogués interpretar com una... estar d'acord amb les seves paraules. Jo, que n'he set patró, des de la seva fundació li puc ben assegurar que la feina feta, i el senyor Fàbregas probablement està d'acord amb mi, que la feina que s'ha fet per aquests nois i noies, nens i nenes i famílies, li puc ben assegurar que és una feina agraïda, necessària, bona, i que en tot cas és un recurs que s'havia de fer. De fet, el qui va dir que aquest recurs era necessari va ser el mateix Departament d'Acció Social i no cap de nosaltres. Senyor Fernández. Gràcies, senyor president. Bé, nosaltres, el nostre grup, ja amb la pròpia comissió informativa vam fer reserva de vot en aquest punt. Pensem que la incorporació de la Diputació el 2016 venia per cobrir una necessitat que encara aquesta necessitat hi és. Per tant, jo crec que és, òbviament, ara que la pròpia Fundació, com ja ha tingut algun problema de gestió, les necessitats a cobrir hi són. Entenem que, més enllà del fet de que les altres 3 diputacions no hi siguin, no ha de ser l'element perquè nosaltres marxem, perquè en tot cas, si veiem que el servei que es fa, que la funció que es fa és correcta, a mi seria molt, molt millor treballar per veure per què no s'incorporen les altres diputacions per incorporar més recursos. Pensem que la col·laboració público-privada al voltant d'una fundació és una eina que per diversos serveis doncs, funciona i per tant, com que no ho veiem del tot clar, per això volem fer una extensió. Entenem que les necessitats hi són, crec que cal sumar esforços, crec que el fet d'abandonar-la amb aquesta, diguéssim, postura de dir com que les 3 diputacions hi són, nosaltres marxem, poder no seria el millor. En qualsevol cas, el govern ha pres aquesta decisió, nosaltres entenem que aquesta necessitat s'ha de treballar i per tant estiguem atents, amatents,
que si no ho fa la Fundació, doncs instem al propi departament que li pertoqui perquè aquest servei realment quedi cobert. Jo li tinc que dir-li, senyor Fernández, i vostè crec que de sobres en coneix, que nosaltres no sortim d'un lloc si tingués algun perill que això no pogués continuar de manera correcta i adequada. Precisament si nosaltres marxem de la Fundació en aquests moments és perquè ho hem parlat amb tots els actors de la Fundació i probablement en aquest moment ja no els 100 membres del patronat ja no és absolutament necessari. Quan es va haver d'apuntalar el 2016, després de la dissolució del CASC per l'Arsal, nosaltres vàrem aguantar. Si estem a gener del 20 i avui presentem això, que en aquell moment ja podien dir, escolta, no, doncs no, nosaltres hem aguantat i mira que hi ha cases a Valls, Tortosa, Barcelona, Hospitalet, Terrassa, Sabadell, Tarragona, per tant, arreu. I nosaltres, malgrat dir-se Diputació de Girona i l'àmbit d'actuació és el territori gironí, hem estat allà fins que s'ha fet aquest procés dels habitatges, fins que la pròpia Fundació, i ha arribat un moment que també ens ha dit, escolteu, ara ja podem volar tranquils, sempre que s'han necessitat un ajut i sempre que el necessitin per qualsevol cosa ens tindran a la disposició. Jo vaig estar-ne content de formar-ne part de la seva creació, però, en tot cas, ni perilla l'objectiu ni perilla la viabilitat. Si no és evident que hauríem d'emprendre, probablement conjuntament amb altra gent, com vostè acaba d'apuntar, de dir, això hem de fer-ho. En aquest moment el departament continua apostant per aquest model, continua també demanant si s'ha de fer alguna altra obertura. En aquest moment la Fundació per si mateixa pot tirar endavant. No som, inclús, no som necessaris. Jo he parlat amb el meu patronat, és a dir, escolti, si nosaltres no, ara en aquest moment us en podeu anar tranquils, que això té la viabilitat i tot això garantit. Si no, per responsabilitat no ho haguéssim fet, n'estigui ben segur i penso que amb això podem estar ben tranquils. En el cas que aquest model no hagués de funcionar o en el cas que hi hagués alguna qüestió, nosaltres jo tornaria a proposar el que calgués per fer-ho. Però en aquest moment, quan ja això camina per si sol, pensem que en aquest moment també no passa res per nosaltres sortir, però amb aquesta tranquil·litat i després d'haver-ho parlat amb tothom. No és una decisió que jo porto en el plenari, aquest president i aquest govern en el plenari sense la brava, sense haver-ne parlat amb ningú. No, no, no. Això està parlat, meditat i segur que viuen així. No estiguin amb això ben tranquils. D'acord? Passaríem a la votació. Doncs hi ha algun vot en contra? Alguna abstenció? Entenc que són les 4 del grup dels socialistes i la resta són tots a favor, no? A favor, senyor secretari. 18. 18 a favor, 4 abstencions, quedaria doncs aprovat aquest punt. El punt 7è és la creació del servei anomenat Desenvolupament Sostenible, que per això el diputat senyor Fàbregas ens ha fet arribar en nom de la Diputació aquest PIN i per desenvolupar-lo el senyor Fàbregas té la paraula. Moltes gràcies, president. Amb un clar objectiu, aconseguir un alineament de totes les polítiques de la Diputació per tal de complir amb l'implementació dels ODS a les nostres comarques. Aquest alineament de les polítiques de la Diputació s'ha de fer de manera cooperativa, coordinada i conjunta entre totes les àrees del mateix ens, però també des dels organismes autònoms. Com bé sabeu, els objectius de desenvolupament sostenible són un conjunt d'objectius relacionats amb el futur desenvolupament internacional, creats per les Nacions Unides i promoguts com a objectius mundials. El que es pretén és que els ODS i les metes guiïn i estimulin les actuacions de les institucions, com la Diputació de Girona, centrant-se en les següents esferes d'importància crítica per a la humanitat i el planeta: les persones, l'erradicació de la pobresa en totes les seves formes i dimensions i la lluita contra les desigualtats, la preservació de la biosfera, la prosperitat, la pau i les aliances, en aquest cas, entre administracions. Relacionat amb el punt de les aliances, la Generalitat va presentar fa uns mesos el Pla Nacional per a la implementació de l'Agenda 2030,
Es tracta d'una eina mitjançant la qual Catalunya assumeix el mandat de les Nacions Unides d'aconseguir el compliment dels 17 objectius de desenvolupament sostenible per l'any 2030. El pla s'emmarca en una estratègia conjunta de país, que es plasmarà en un acord i una aliança nacional en què participaran administracions públiques, entitats del tercer sector, patronals, sindicats i universitats. La Diputació de Girona és una institució que vetlla pel bon funcionament dels municipis i pel benestar dels seus habitants. La nostra vocació és local, però també tenim una mirada global. Som conscients que les decisions que prenem han de donar resposta a les necessitats presents sense comprometre les capacitats de les generacions futures. És per això que fem una aposta decidida pel desenvolupament sostenible i ens integrem a l'estratègia del país per aconseguir complir els 17 objectius de desenvolupament sostenible. El rol atorgat a la Diputació de Girona en l'assoliment dels objectius és determinant. Aproximadament, el 60% de les fites que marca l'Agenda 2030 són locals. Això significa que la nostra institució, com a l'Ajuntament d'Ajuntaments, ha d'esdevenir el motor que impulsi l'assoliment dels objectius en el món local. Estem segurs que la nostra tasca serà profitosa i que contribuirà positivament a l'assoliment d'un desenvolupament sostingut, sostenible i inclusiu de les comarques gironines. I per acabar, voldria dir la tasca que alguns dels serveis de la casa estan donant a terme, també a dia d'avui, en relació als objectius de desenvolupament sostenible, així com també el treball de DipSalut amb l'Agenda 2030 i el Servei de Medi Ambient. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Fàbregas. Senyora Pèlac. Sí, moltes gràcies. Nosaltres hem anat a consultar aquest expedient i aprofito també per dir els problemes que ens hem trobat, perquè ja no és que habitualment ja sabem que no podem consultar els expedients dins dels nostres ordinadors, sinó que resulta que al anar a consultar l'expedient vaig haver de seure'm a la cadira d'una treballadora que es va haver d'esperar mentre jo consultava l'expedient. Llavors, perquè es veu que ha desaparegut o s'ha portat a un altre lloc, no és que hagi desaparegut, diguéssim, que no sabem on és, sinó que s'ha portat a un altre lloc l'ordinador que en algunes ocasions sí que havíem fet per consultar. Per tant, sí que demanaria que s'habiliti almenys un espai que ens faciliti aquesta consulta d'expedients. Ja sabem que no s'ha resolt més de fons com ens agradaria, però sí que com a mínim facilitar perquè no hàgim d'importunar d'alguna manera també doncs, els treballadors de la casa que tenen la seva feina, més enllà de que nosaltres puguem consultar els expedients. Llavors, nosaltres vam anar a consultar l'expedient precisament doncs, perquè bueno, amb la documentació que teníem, que ens aportaven a ple, realment ens semblava que hi havia molt poca argumentació, molt poca justificació de per què estàvem creant aquest, aquest servei. Certament doncs, en la documentació es parla dels objectius de desenvolupament sostenible, que són uns objectius que a més jo he expressat en alguna ocasió, que tenim molts dubtes perquè precisament entenem que generen la fal·làcia de què podem créixer indefinidament i a nosaltres ens agrada més posar sobre la taula el concepte de creixement, que creiem doncs, que és més real en quant al que hem d'afrontar d'ara endavant. Però en tot cas, bueno, entenem diguéssim, que aquests objectius són àmpliament diguéssim, reconeguts per una àmplia expectativa de la societat i per tant bueno, entenem que la nostra posició és minoritària en aquest sentit i per tant podríem compartir-ho. Però sí que ens sorprenia doncs, que més enllà d'aquesta justificació, no, de que hi ha aquests objectius i d'alguna manera sembla que ens hi hàgim de sumar, doncs algunes afirmacions, com el fet de que la Diputació no pot estar aliena en aquesta iniciativa, bueno, els objectius són de 2015, estem a 2020, portem 5 anys que podríem dir no, que si fos l'exigència d'aquest servei restem aliens, que sabem que no és cert perquè s'ha treballat des de 3 àrees, o també no s'afirma que requereix la creació d'un nou servei per poder tirar endavant això. Ja li explicava avui al diputat, el senyor Fàbregas, quan ha vingut, de dir no entenem, no? Creiem que precisament s'estan treballant ja aquests objectius sostenibles des d'aquesta institució i s'està fent sense necessitat de tenir un servei propi. Per tant, ens semblava que no estava suficientment justificada el fet de la necessitat de crear aquest servei. A més, la veritat que tampoc en la documentació tampoc ni s'explica doncs, ben bé quins són els objectius d'aquest servei, quines són les seves funcions, amb quin equip comptarà, quina és la metodologia. I per tant enteníem que aprovant aquest servei el que ens demanaven una mica era un xec en blanc, perquè jo li provo no? I llavors vostès decidiran tot el que vulguin de com vol que es concreti aquest servei. Nosaltres entenem que la creació d'un servei hauria d'anar lligat a una reglamentació o una explicació de com es desenvoluparà.
Llavors, sí que és cert doncs, que amb l'explicació que avui m'ha fet el senyor Fàbregas doncs, hem pogut saber una mica més del que tenen previst. Però tot i així, certament, creiem que encara doncs, està poc dibuixat i poc concretat el que volem que tirin, el que volem que sigui aquest servei o per què necessitem dotar-nos d'aquest servei i com preveiem que treballi. Llavors, certament a nosaltres sí que ens ha generat molts dubtes i per això doncs, avui volem votar en contra, perquè creiem que no està prou justificat i no se'ns resolen molts de dubtes en aquest sentit. Precisament doncs, no sabem amb quins recursos es comptarà, no sabíem, ara doncs, ja podem tenir aquesta informació, si és que això s'ha previst que es situés algun diputat, alguna diputada al capdavant i qui seria aquest responsable. Pensàvem que això mateix podia arribar a ser un objectiu en si mateix i per tant ens generava dubtes i ens preocupava també en aquest sentit. O també si havia de comportar canvis a nivell de condicions laborals en algun dels treballadors, que pensàvem que això també podia tenir alguna cosa a veure el fet de que no estigués prou justificat i també per qui ens generava dubtes. O fins i tot ens preocupa el fet de que estigui vinculat o la persona que se li ha assignat això sigui una persona que fins ara ha portat tasques de comunicació, perquè ens pensem que això també pot generar, ens fa pensar a nosaltres que pot tenir a veure doncs, amb que l'objectiu d'aquest és més aquest, és més un tema comunicatiu que no realment de la feina en si que es pretén fer. Llavors, tots aquests dubtes que doncs, no se'ns resolien amb la documentació que ens portava a ple, ens han portat a votar en contra d'aquest punt. Jo agraeixo de totes maneres doncs, que fa una hora el diputat m'hagi pogut explicar una mica doncs, el que preveuen, però certament el nivell de concreció jo crec que encara és insuficient i per tant doncs, de moment votarem en contra d'aquest punt, sabent que a més anirà endavant i per tant doncs, podrem d'alguna manera veure com es concreta aquesta proposta i també doncs, dir-li que serem encantats de tenint en compte que segurament anirà endavant, anar seguint i anar veient com evoluciona i, per tant, doncs, a partir de la pràctica concreta, valorar realment si el servei ens satisfà o no ens satisfà. Moltes gràcies. Sí, senyor Fernández. Gràcies, president. Bé, nosaltres també, una miqueta amb la línia que ha dit ara la diputada, pensem que el servei que avui es posa en marxa és un servei prou important com perquè hagués tingut una informació prèvia, inclús un consens previ en tots els grups de la Diputació, perquè entenem que si realment l'agenda de desenvolupament sostenible és una agenda clau de cara al futur i per tant cal buscar sobretot polítiques molt transversals, i crec que el compromís de tota la institució hagués sigut clau. Però clar, per arribar a un compromís prèviament cal tenir tota la informació, quins objectius volen assolir i sobretot que el govern hagués fet un esforç per buscar el consens. Aquest dematí, tot just una hora abans, el diputat Fàbregas, que agraeixo la seva explicació, ens ha vingut a dir que ell era el responsable. Bé, quan hi havia la comissió informativa ni això se sabia, per tant, òbviament, jo crec que això a nosaltres ens crea uns certs dubtes. També sorprèn que orgànicament sigui un ens o un servei que dependrà del centre de gestió de presidència. Nosaltres pensem, potser la millor ara és que vostès diguin que d'aquesta manera garanteix que sigui més transversal. Nosaltres pensem que això fora bo que hagués estat dintre de l'àrea de medi ambient, que per nosaltres també el medi ambient també ha de ser transversal, no? Més enllà de que depengui de presidència. Pot ser que sigui un tema, òbviament, doncs, sabem tots que el govern és un govern de coalició, per tant, que després la correlació de forces cadascú les aplica com vol, però en qualsevol cas entenem que efectes operatius nosaltres hagués agradat molt més que aquest servei hagués anat dintre del marc de l'àrea de medi ambient. Però bé, com que també és veritat que tot just aquest servei es posarà en marxa, nosaltres volem en col·laborar, volem que sobretot s'obri un debat a tota aquesta proposta que tindrem fet, nosaltres no farem un vot en contra, ens abstindrem amb la clara voluntat de buscar el suport, de buscar debats, de buscar consensos per intentar fer polítiques actives de sostenibilitat, més enllà de que es puguin comunicar o no. Jo crec que el que cal fer és polítiques efectives per assolir aquest objectiu. Per tant, el nostre vot serà el d'abstenció. Bé, moltes gràcies. En tot cas, la veritat és que la voluntat de creació d'aquest servei doncs, té, la senyora Pela ho ha dit, i
ha fet la pregunta i se l'ha contestat ella mateixa, si em permet l'expressió, en el sentit de dir, bueno, això no s'ha creat des de l'any 2015, però sí que s'han fet actuacions des del 2015. Doncs bé, el que volem fer és una cosa, és continuar fent aquestes actuacions i alhora que hi hagi algú, precisament algú, que les coordini. I, per tant, estarem encantats, senyor Fernández i senyora Pèlec, que vostès, com no pot ser d'altra manera, tots hi col·laborem precisament amb aquests objectius, perquè són uns objectius molt clars. A vegades diuen, no sabem on anem. Sí, home, complir els 17 objectius, és que no n'hi ha 24, n'hi ha 17 i per tant hem d'anar per aquí. Llavors, aquesta és la voluntat. És a dir, d'allò que la senyora Pèlec deia que ja s'està fent, doncs sí, coordinar-ho. Avui no toca anomenar qui serà el responsable. Tocarà amb un decret de presidència que jo mateix el signaré, donat al senyor secretari que ja el pot preparar, que serà el senyor Joan Faura que qui coordinarà. Igual que la resta de diputacions, senyor Fernández, igual que la resta de diputacions catalanes, això d'entrada ho coordinem tots des de l'àrea de presidència, pel personal de la presidència i per el diputat escrit en aquesta àrea de la presidència. Si això ha de canviar o no en un futur, ja ho farem. Si el nom no fa la cosa, allà on està escrit no fa la cosa, és a dir, el que farà la cosa és la coordinació d'aquests objectius, com fa la Diputació de Barcelona, Tarragona i Lleida, perquè això precisament n'hem parlat i estan tots escrits a la presidència, si vostè, doncs, que la seva companya Núria Marina és la presidenta de la Diputació de Barcelona, li podrà informar efectivament que això es coordina des d'aquesta àrea de la presidència d'entrada, i escolta, creem, va en aquest, ho coordinem des de l'àrea de presidència, si ha de ser una altra cosa ja ho serà. Però l'important que és que coordini aquests objectius que ja s'estan fent en diferents àrees, que els coordinem tots i que hi anem implementant i que precisament hi hagi personal de l'àrea de presidència que també pugui col·laborar d'entrada en aquest tema d'aquests objectius. Bé, a mi em sap greu, senyora Pela, que vostè ho voti en contra. Diu, de moment no hi haurà altra ocasió perquè ho aprovarem avui i crearem avui aquest objectiu. Jo penso que si tots volem que el món vagi cap a un món més sostenible en general, ja sé que nosaltres serà un petit gra de sorra. Però bé, escolti, de petits grans de sorra es construeixen grans obres, no? Doncs en aquest cas pensem que... I si a sobre, més important encara, si m'ho permeten, més que la pròpia Diputació, si a sobre podem aportar 221 grans de sorra més, doncs per nosaltres encara serà més important i que crec que és l'objectiu de la Diputació. Quan ha dit el senyor Fabra que és allò que jo ho dic moltes vegades, perquè penso que és veritat que la Diputació ha d'exercir d'ajuntaments precisament per ajudar a posar en aquests diferents grans de sorra. Aquesta és la voluntat i ja els ben asseguro jo que ja he ordenat fer el decret corresponent al nomenament del senyor Fàbregas perquè no tocava fer-ho en sessió plenària sinó tocava fer-ho per decret de la presidència. Bé, molt bé. Per tant, entenc que hi ha un vot en contra, que és el de la CUP, 4 abstencions, que és el grup dels socialistes i la resta són vots a favor, per tant, iria així. D'acord? Molt bé. Sobre la consulta dels expedients... Sí, perquè això s'hauria de poder ordenar bé. Sí, no, s'està fent el programa d'òrgans col·legiats que permetrà que els diputats, quan rebin la convocatòria en un enllaç, veuran tota la documentació, però ara, per ara, no és possible. La previsió és que era març-abril, l'altre dia em van dir potser arribarem al juny. De totes maneres, la consulta de l'expedient... Bueno, març-abril o juny és molt diferent. Sí, però esclar... Hi va un trimestre, senyor secretari. Sí. En tot cas, escolti... Que es pot consultar l'expedient a secretaria... Exacte. No, el que sí té raó, però senyora Pela, com una cosa, que és que més enllà que sigui el març, l'abril o el juny o el juliol, el que sí que hauríem de tenir és un ordinador que es pogués consultar sense que s'hagi de dir-li un treballador de la casa que deixi de... Sí, per què? Perquè la persona ja, diguem-ne, ja no està treballant a la casa, que s'ha jubilat, i informàtica, automàticament es va emportar un dia l'ordinador, que és un despatx que ara no hi ha ningú, i es va fer servir l'ordinador de la persona que convoca els plens directament, i ja hem demanat a informàtica que torni l'ordinador i aquell despatx estarà a disposició. Això és el que toca, gràcies. Passaríem al punt 8è, que és l'aprovació inicial de les bases reguladores de subvencions per inversions municipals en cementiris. Té la paraula el diputat senyor Bogot. Gràcies, senyor president. Bé, el primer de tot que hem de dir és que aquest any sí que partim d'una partida consolidada de 300.000 euros. L'any passat eren 200, més després s'hi van afegir 100 més. Aquest any ja està consolidada en 300.000. L'objecte d'aquesta subvenció és el finançament d'inversions amb caràcter de construcció, ampliació o reforma dels cementiris a fi i efecte
que presentin un bon estat de conservació i que compleixin amb les normes sanitàries. Es tracta d'un procediment de concessió amb concurrència competitiva i convocatòria pública, amb un període d'execució de 12 mesos a partir de la notificació de la resolució, amb una possible ampliació de 3 mesos, i on els destinataris són tots aquells municipis de menys de 1.000 habitants de les comarques gironines que siguin propietaris del cementiri o bé que tinguin una concessió de més de 25 anys i que com a mínim encara a dia d'avui tinguin una vigència aquesta concessió de 15 anys. Els beneficiaris, els que hagin estat beneficiaris d'una subvenció en l'actualitat present, en l'anualitat present, l'any següent no ho podran ser, excepte, com ens va passar, per exemple, aquest any passat, que l'import de la subvenció era molt petit i, per tant, sí que té la possibilitat el municipi en qüestió a renunciar a aquesta subvenció i, per tant, poder-s'hi presentar en l'anualitat següent. Bàsicament, per obtenir la condició de beneficiari hi ha una cosa que és indispensable i que així ho marca la llei, que és que les concessions dels drets funeraris tinguin una durada màxima de 75 anys. Això ho marca la llei, no és que ho marquem nosaltres a les bases, sinó que només ho recollim. I qui tingui més d'un cementiri sí que es pot presentar, només es pot presentar en aquella anualitat a un dels cementiris, a una de les subvencions per a aquells cementiris. Haurà d'esperar una anualitat posterior per presentar-se en qualsevol dels altres cementiris que tingui. Hi ha municipis que fins i tot en tenen 5. Hi ha un municipi que té 5 cementiris, vull dir que això passa. La quantia de les subvencions és una quantia mínima de 5.000 euros i la màxima arriba a 50.000. Per tant, considerem que és una línia molt important que està ajudant a molts municipis i només hem de veure l'èxit de la convocatòria del 2019. I més que res també perquè el percentatge de subvenció arriba fins al 90%. En cas que es produís un empat entre dos ajuntaments, sempre es valora el de menor població. Aquest any hi ha hagut alguns canvis en els criteris de valoració, bàsicament criteris d'aspecte, bueno, tots són d'aspectes tècnics, però que l'experiència han portat a fer petits retocs. La puntuació màxima és de 30 punts, ningú que tingui menys de 15 pot entrar ja a la línia de subvenció, com a cas a estudiar o com a reserva. I bàsicament les puntuacions són de 3 punts per les osseres, 3 punts per les instal·lacions d'aigua excloses les destinades al rec de parterres, 2 punts a serveis higiènics, bàsicament banys, 15 punts, i aquí està clar, és que és el perquè d'aquestes subvencions, 15 punts a les actuacions previstes que corregeixin deficiències greus dels elements estructurals del cementiri, 5 punts a les actuacions previstes que corregeixin deficiències greus en relació amb l'accessibilitat al recinte del cementiri, exclòs l'aparcament, l'aparcament no entra, i 2 punts més s'inclouen elements de sostenibilitat ambiental com aigua, electricitat i residus. La compatibilitat de les subvencions són compatibles amb qualsevol altre tipus d'ajuda, sempre i quan, clar, la suma no superi el valor de la pròpia obra. I quan els canvis de destí, no es poden produir canvis de destí, tot i que sí s'admeten modificacions que no siguin considerades substancials. El període de sol·licitud que tenim, el període d'obertura per a les sol·licituds que tenim previstos és entre el 16 de març i el 30 d'abril, esperem poder-ho complir. Dit això, també hi ha com a última cosa, senzillament, que tots els municipis que puguin ser beneficiaris rebran una carta explicant detalladament aquesta subvenció. Gràcies, president. Moltes gràcies. Això està bé, són municipis de menys de 1.000 habitants, que són la majoria de casa nostra i que, per tant, també rebran aquesta carta per si es vol fer. Això és un pla d'obres, no? El pla d'obres de la Diputació anava encaminat aquí una part, doncs, per tant, això continua sent-hi anualment. Alguna paraula? Sí, senyora Pèl·lec. Sí, votarem a favor, o sigui que no és una esmena, diguéssim,
important, diguéssim, a la subvenció, creiem que és una subvenció important i que realment doncs, en aquests municipis petits una despesa d'aquest tipus pot ser molt important i per tant val la pena aquest suport. Sí que volíem fer una reflexió en termes d'interculturalitat, perquè tenim una societat que cada vegada és més diversa, no només a nivell cultural, sinó també de pràctiques fúnebres i mortuòries, i per tant creiem que seria important, no sé si realment l'espai de la subvenció podria ser un espai on introduir aquesta idea, però segurament també ens hem de plantejar fer-ho des d'altres espais, d'intentar cada vegada més adaptar als cementiris aquesta diversitat de pràctiques. I creiem que és una línia de treball que pot ser important i que des de la Diputació segurament es podria abordar. Segurament des de la subvenció es podria incloure d'alguna manera a nivell de criteris o a nivell d'elements a tenir en compte o així, valoracions, el fet de que aquests cementiris s'adaptessin a aquestes necessitats diverses, a aquestes demandes diverses de la gent, de la ciutadania, dels municipis en relació a les pràctiques mortuòries i fúnebres. Alguna cosa més? No, això que diu vostè, aquí són municipis de menys de 1.000, aquesta necessitat encara no ens la fan arribar, però l'estudiarem de cares al futur. D'acord? Per tant, s'aprova per unanimitat. Moltes gràcies. Passem al punt següent, que és l'aprovació inicial de les bases reguladores del procediment de concessió directa de subvencions per a despeses municipals extraordinàries del Servei d'Assistència i Cooperació Municipal. També té la paraula el senyor Bagot. Gràcies, president. Aquí la partida és de 600.000 euros, està dividida 300.000 euros per despeses corrents i 300.000 euros per inversions. Bàsicament, com ja s'entén del titular, del títol, la finalitat d'aquesta concessió és les subvencions en caràcter excepcional per a finançament d'actuacions extraordinàries, bàsicament derivades de fenòmens meteorològics, geològics, catàstrofes naturals o altres situacions extraordinàries sempre i quan siguin sobrevingudes. Això és un element essencial. Per no crear dubtes, en aquest cas vull recalcar què és no subvencionable o alguns dels casos no subvencionables. N'hi ha més, però aquests són els més rellevants. Les despeses de personal del capítol 1 de l'ENS, sol·licitant, això és lògic. Les actuacions que s'executin en béns i serveis que no siguin de titularitat i competència municipal i les que s'executin en lleres pluvials, platges i passejos marítims. La implantació de nous serveis o l'aplicació o millora de serveis, ampliació o millora de serveis existents, la substitució de béns per a la modernització de les instal·lacions i la substitució de béns motivada per la seva amortització o finalització de la vida útil. Aquest darrer apartat és important recalcar-lo perquè no és el mateix que se t'hagi volat una teulada que la tenies en una situació precària en què hagi sigut realment per causes meteorològiques de consideració. El procediment de concessió és una concessió directa, sense convocatòria prèvia, i la resolució és trimestral. Es vol fer trimestral senzillament per agilitzar les ajudes, perquè realment quan un ajuntament té una necessitat sobrevinguda d'aquest tipus, doncs el que no pot fer és esperar-se 8-10 mesos a poder dur a terme l'obra. Per tant, la resolució serà trimestral. Amb això el que pretenem és senzillament, malgrat ser una subvenció de caràcter directe, el que pretenem en aquest cas és que estigui supervisada i supeditada a criteris tècnics, senzillament perquè són normalment aquests desastres naturals acaben comportant necessitats importants econòmicament parlant i per tant és important que la selecció sigui correcta. El període d'execució són 12 mesos amb un període addicional de 6 mesos, això no té més. La convocatòria als destinataris són tots els ajuntaments gironins, més les entitats descentralitzades. Això sí, el mínim que es demana és que la despesa que s'ha de dur a terme superi l'1% del capítol 2, és a dir, de l'import de les obligacions reconegudes en despeses de béns corrents i serveis.
és allò de no voler donar engrunes. Aquí les subvencions les volem donar al màxim de considerables possibles i, per tant, necessitem que qui ho demani siguin municipis que tinguin dificultats per fer-hi front. Els percentatges són en els municipis de fins a 1.000 habitants un 95%, de 1.000 a 2.000 el 90%, de 2.000 a 5.000 el 80%, de 5.000 a 10.000 el 75%, de 10.000 a 20.000 el 70% i més de 20.000 el 50%. I l'import mínim és de 3.000 i el màxim de 50.000. Els criteris de puntuació bàsicament són 3 punts amb actuacions en serveis mínims obligatoris d'enllumenat públic, cementiri, recollida de residus, neteja viària, abastaments d'aigua potable, clavegram, accés als nuclis de població i pavimentació i conservació de les vies públiques, un punt per actuacions en altres béns i serveis municipals, 2 punts amb necessitat d'actuació per garantir la seguretat de les persones o l'estabilitat d'edificis i infraestructures i 2 punts el caràcter urgent de les actuacions per al restabliment de la prestació del servei municipal. Un cop esgotat el crèdit disponible, com he dit, les resolucions són trimestrals, un cop esgotat el crèdit disponible, a nosaltres es anirà donant subvencions a mesura que quedi crèdit. Hi ha 3 maneres de finançar-nos. Una és la transferència entre despeses corrents i despeses d'inversió. Aquests 3.000 i aquests 3.000, segons les necessitats, es poden arribar a modificar. Una altra és amb un suplement de crèdit. I l'altre és pel canvi d'anualitat, és a dir, en el darrer trimestre, per exemple, de l'any, es podrà assumir amb el trimestre de l'any següent, perquè el termini per presentar les sol·licituds és de 3 mesos i, per tant, la idea és aquesta. No són compatibles les subvencions amb altres subvencions de la Diputació, exceptuant el fons de cooperació, aquest sí, però sí que són compatibles amb d'altres institucions. I per acabar, el canvi de destí tampoc s'admet, tot i que com en el cas del cementiri, sí les modificacions no substancials. I una vegada més, els ajuntaments rebran una carta informant d'aquesta nova línia d'ajuts. Molt bé, moltes gràcies. Alguna consideració? No? Només esperem que no hi hagi gaires ajuntaments que els hagin de demanar, que voldrà que no hi ha hagut cap desgràcia ni cap catàstrofe, no? En tot cas, a dia d'avui podria ser que ja el senyor Bagot comencés a tenir alguna altra feina i no seria desitjable. Vinga, doncs s'aprova per unanimitat. Passaríem al següent punt que també farà el senyor Bagot, que és l'aprovació inicial de les bases del fons de cooperació.
més relaxada. En quant a les noves tecnologies, bàsicament les ajudes es concentren en tres àmbits, en la millora de material informàtic, la millora de xarxes informàtiques i la millora del programari, tot i que amb certes limitacions, en aquest cas. La distribució aquí és diferent. Cada ajuntament de més de 30.000 habitants se li assignarà una subvenció de 9.000 euros i a la resta d'ajuntaments els correspondrà la quantitat derivada de la convocatòria un cop descomptats els imports distribuïts sobre la base anterior. Això es calcula sobre una fórmula que ja figurarà a les bases i que és molt enrevessada i que, per tant, crec que no pertoca explicar-la aquí, però aquí ja està a les bases. Els conceptes subvencionables són bàsicament el de xarxes informàtiques LAN o WAN amb cable o sense fils, programari, base, sistemes operatius, antivirus, paquets informàtics, tallafocs, també pàgines web, programari per a la gestió municipal, telèfons mòbils que tinguin un cost individual inferior a 350 euros, més IVA, i equipament per a videoconferències, monitors de televisió, etc., entre altres. I en quant a les subvencions específiques per actuacions en camins, en quant a l'objecte per descomptat és el de manteniment i conservació dels camins municipals i de la sega de marges, les activitats subvencionables podran ser subcontractades i l'import de la subvenció a cada ajuntament li correspon una dotació mínima en funció de la seva població i de l'extensió del seu municipi. En les bases figura una quadrícula on es divideix segons el que acabo de dir, tant segons l'extensió del municipi i la seva població, una taula concretament. I aquí la subvenció sí que pot ser també fins a un màxim de 90% del total de l'import subvencionable. Gràcies, senyor Bagot, per aquesta extensa explicació, que penso que no ens ha deixat cap dubte gairebé cap, però la senyora Pèlac vol la paraula. Sí, agraeixo l'explicació realment detallada de la subvenció, crec que és important. Parlem bàsicament de tres subvencions diferents, el que passa que ens ho plantegen així com un PAC, perquè sempre s'ha entès dintre d'aquest PAC. Nosaltres ens abstindrem i ho fem sobretot en relació a la primera, la de fons de cooperació econòmica i cultural. I l'explico. Ho hem fet ja en els darrers anys, aquesta abstenció, i sempre ho hem fet en el mateix sentit. I és el fet que trobem a faltar criteris socials en la terminació de l'import. Si no vaig errada, no hi ha hagut modificacions en aquest sentit, i nosaltres sí que entenem que tant els ajuntaments com els municipis, diguéssim, tenen realitats socials molt diferents i, per tant, tenen necessitats diferents. I, per tant, les exigències a nivell de despesa social, sobretot, són molt diferents entre ells. Llavors, per això entenem que és important introduir criteris en aquest sentit. Els criteris actuals, si no vaig errada, doncs, tenen a veure sobretot amb la població i la superfície, i també hi ha un tema de despesa, però realment crec que no incorporen aquest intentar adaptar-se a la diferent realitat social. De fet, aquesta reflexió que nosaltres ja hem fet a 3 anys i que, si no vaig errada, doncs, l'havíem compartit fins i tot amb vostè mateix, que feia aquesta reflexió en anys anteriors, doncs, pensàvem que ja podia ser incorporada en aquesta línia i veiem que no ha sigut així. També volem fer autocrítica aquí, perquè és cert que ens van fer arribar la línia de subvencions amb temps i podríem haver fet aportacions en aquest sentit. Per tant, fem autocrítica en aquest sentit, que no és fins a l'últim moment, diguéssim, que li fem aquesta reflexió. Però en tot cas sí que volíem fer aquesta abstenció i sí demanar-li doncs, el compromís de poder intentar treballar en aquest sentit. Sé que alguna vegada han fet canvis, han intentat o han discutit aquest tema en algun espai, i que bueno, no és una qüestió fàcil, diguéssim, com resoldre aquesta incorporació de criteris socials, però crec que és un element prou important com perquè valgui la pena doncs, de continuar treballant i buscar la fórmula. És possible doncs, que en altres diputacions o en altres llocs hagin trobat fórmules similars, tractaria de buscar algun tipus de coeficient o el tipus que a través de diverses dades ens doni doncs, una mena d'aproximació, sempre serà una aproximació. Sabem que la justícia, diguéssim, aquest tipus sempre perfecta no és, però sí que ens doni una aproximació de la necessitat social de cada municipi i a partir d'aquí ens pugui servir per adaptar la quantitat que s'acaba entregant a cada municipi una mica en funció d'aquestes necessitats. Per tant, no és que sigui una abstenció com un rebuig en aquesta línia, sinó que sí amb voluntat de
que s'incorpori aquesta mirada. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Pèl·lec. Alguna intervenció més? No. Senyor Bagot. Bé, malgrat el president m'ha dit que havia sigut extens, aquest apartat jo el tenia, l'he tret per no ser més extens. Justament aquesta aportació que vostè fa referència, el nostre grup fa 4 anys la vàrem exposar. El que sí nosaltres volíem agafar el compromís, el que no volíem era fer les coses de pressa i corrents. Jo realment m'incorporo a aquesta àrea fa molt pocs mesos i, com vostè ha dit, no és un tema fàcil de treballar. I el que no volem és que ara qualsevol canvi, tinguent el crèdit global que no s'ha modificat, que pugui afectar uns municipis, la millora en alguns municipis en detriment d'uns altres. Per tant, el que nosaltres sí que volíem agafar el compromís és que en el moment que aquest fons pugui ser incrementat, que els criteris amb els que volem treballar amb la resta de grups aquí presents són criteris d'incorporació de caire social. Per tant, sí que aquesta és la línia amb la que ens agradaria treballar, malgrat, com vostè ha dit, ja veurà que no és fàcil. Bé, em permet només un afegitó, perquè els ajuntaments també tenen una altra opció, senyora Pèl·lec. És a dir, aquest fons, tothom sap quina és la quantitat que tindrà per l'exercici del 2020. I llavors hi ha ajuntaments que tenen necessitats de qualsevol altre tipus social també, que no entren dintre les bases que ens ha exposat el senyor Bagot. Aquest fons és molt fàcil, perquè el pots destinar a una cosa que tens prevista en el pressupost, a la millor que te vagi per un altre concepte, fas el canvi i en els del pressupost municipal apliques en el servei que tu t'interessa fer-lo i que precisament no estigui dintre aquestes bases. És a dir, que això és tan flexible com poder pagar l'enllumenat públic que tens quantificat en el pressupost. Qualsevol municipi l'ha de quantificar en el pressupost perquè si no seria objecte de reclamació, que seria un servei bàsic a prestar, la qual tu l'has de tenir consignat, però tu el pots consignar precisament en aquest fons que també ho permet. I vull dir que pots alliberar uns recursos per una altra cosa que tu com a ajuntament t'interessi. Per tant, no estan directament, que com ja ha dit el senyor Bagot, s'estudiarà en un futur tant el possible increment que pugui tenir, això deixem-ho a banda, tal que és així, però que si avui té una altra necessitat un ajuntament, té la flexibilitat amb aquest fons de poder-ho aplicar. De fet, és així que hi ha ajuntaments que en el llarg d'aquest període ho han pogut aplicar-ho i és perfectament vàlid. Amb això no vull dir que no hàgim de... i ara estigui corregint el senyor Bagot perquè no és la meva intenció ni la meva voluntat, perquè no és aquesta. Això, quan hi hagi un increment pressupostari, estem disposats, evidentment, amb la complexitat que porta a estudiar-ho i a veure si ho podem fer-ho possible. Malgrat això, estic dient que en les circumstàncies actuals, igual que l'any passat o que fa 2 anys, si algun ajuntament té alguna necessitat que vol crear, aquest fons és tan flexible com que ho pot fer-ho amb tota la tranquil·litat del món, perquè, com ha dit el senyor Bagot, ha hagut de posar una limitació de temps perquè hi havia ajuntaments que al cap de 2 anys encara ens demanaven fer un canvi del fons de feia 2 anys enrere. Quan això és tan fàcil, com deia, posar-hi en l'enllumenat públic o la neteja viària i aquest fons es pot cobrar i, per tant, alliberar els altres fons. Ho dic des d'aquesta perspectiva sense ni oblidar el que vostè ha dit, que em sembla que és una realitat que vostès ja havien manifestat en altres ocasions i inclús, com ha dit el senyor Bagot, el grup d'Esquerra Republicana, la legislatura passada, no defugim de cap manera amb aquestes meves paraules del que ha dit el senyor Bagot. Nosaltres esperem, ojalà, poder fer un increment i que això ens suposés poder fer alguna variació en aquest sentit, però també li he dit que la flexibilitat permet fer diferents coses, no només a nivell del que vostè ha expressat, sinó d'altres, i que hi ha ajuntaments que ho han pogut fer. Moltes gràcies. Sí. És perquè de la seva reflexió veig que poder no m'he sabut explicar prou bé. No és tant la finalitat a què es destinen aquests diners, sinó el fet dels criteris amb quals es reparteixen. M'ha entès, senyor Bagot, vostè sí, val? Perfecte, doncs ja està, aclarir-ho. Vull dir que no és la finalitat, sinó el fet de la quantitat variï en funció de les realitats de cada municipi. No, si l'hem entès perfectament tots. Ja està, perfecte, doncs ja està. I l'hem intentat contestar perfectament tots. Entenc, per tant, que és una aprovació per unanimitat? Doncs així és. Ai, perdó, amb l'abstenció de la senyora Pèl·lec. Perdó. Per tant, amb una abstenció i el resta de vots a favor. Vinga. Passaríem als punts 11,
que és de Xaloc, no hi ha el senyor Camps, ho faria el mateix, acceptació de la delegació acordada per diversos ens de determinats ingressos de dret públic a favor de la Diputació de Girona i d'altres, com seria l'Ajuntament de Sant Andreu Salou, que seria acceptar aquesta delegació, gestió, inspecció i recaptació del període voluntari executiu de la taxa d'aprofitament especial de domini públic local a favor d'empreses exportadores de serveis de subministrament d'interès general, i a l'Ajuntament de Llançà en recaptació en període executiu de les execucions subsidiàries, multes coercitives i costes processals. Acceptar l'acord adoptat per unanimitat en sessió plenària celebrat a l'Ajuntament, i acceptar l'acord adoptat per l'Ajuntament de Vidrà relatiu a la modificació de l'article 5è del ple de l'Ajuntament del 30 de 2019, que disposa d'ajornar l'efectivitat de l'acord de revocació al Consell Comarcal d'Osona fins a la data del 31/12/2020, per tant, aquest ho deixarien sense efecte, i publicar aquests acords al butlletí oficial de la província. Estan d'acord? Sí? Doncs s'aprova. Ara sí, per unanimitat, passaríem al punt 12, que és l'acceptació de la delegació acordada per l'Ajuntament de Puigcerdà de determinats ingressos de dret públic a favor de la Diputació de Girona, i aquesta delegar-ho al Xaloc, que són la gestió, liquidació i recaptació en període voluntari i executiu de l'impost d'increment de valors de terreny de naturalesa urbana a la plusvàlua de data del plenari 12/12 i gestió i recaptació en període de voluntari executiu d'expedients sancionadors per infraccions de la normativa de trànsit de via urbana. Estan d'acord? Doncs també estem d'acord. Passaríem al punt 13, que és l'aprovació del text del conveni de la Diputació de Girona i l'Ajuntament de Canet d'Adri per la cessió a l'Ajuntament d'un tram urbà de la carretera Givi Baixa 53-13 Canet d'Adri. Senyor Xargay, té la paraula. Sí, molt bon dia, gràcies, president. Aquest és un conveni a sol·licitud del propi Ajuntament de Canet d'Adri de la cessió d'un tram d'aproximadament uns 2 quilòmetres, un tram urbà, que la Diputació el que farà és la millora del que és l'asfalt, farà un tractament superficial d'asfalt, i també les cunetes, en aquests 2 quilòmetres, la part esquerra de cunetes transitables per millorar la seva viabilitat. Un cop fetes aquestes obres, es farà la cessió com a tram urbà del propi Ajuntament de Canet. Molt bé, moltes gràcies, senyor Xargay. Alguna consideració? No, per tant, entenem que s'aprova per unanimitat. Passaríem a la Comissió de Cultura, Noves Tecnologies, Esports i Educació. Hi ha dos punts, el 14 i el 15è. Aprovació inicial de les bases regulades del Premi Joves Fotògrafs i aprovació inicial de les bases per solucionar dos projectes expositius, però programa exposicions viatgeres pel període 2021. Senyor Piñeira, té la paraula, es posi els dos punts i si volen farem una votació conjunta i si no la faríem per separat. Moltes gràcies, senyor president. Com que en vam parlar bastament a la comissió informativa, bàsicament aquests dos programes tenen com a objectiu incentivar la creació artística, la creació cultural i a la vegada dotar de continguts expositius de qualitat als nostres equipaments de la demarcació, sales, equipaments museístics, equipaments culturals. En el primer cas, a més, hi ha un valor afegit, que és la promoció dels joves fotògrafs. Per tant, el que fem és crear un certamen que intenta incentivar la creació fotogràfica en els joves del conjunt de Catalunya, aquest és per Catalunya, i que el premi consisteix en 1.250 euros, però sobretot el que és més important no és tant el premi pecuniari en si, sinó tota l'activitat de difusió que hi ha al darrere. S'organitza una exposició i un catàleg, una exposició que després itinera pel conjunt de la demarcació i una exposició virtual. En el cas de la segona convocatòria, la que deriva de l'oficina de difusió, bàsicament està pensada i dedicada a pintors, dibuixants i escultors, també de la nostra demarcació, amb aquest mateix objectiu, incentivar la creació artística, seleccionant aquests dos projectes que després itinerarien per la demarcació i, com deia, ens permetria dotar de continguts culturals de qualitat als nostres equipaments. En el cas del segon certamen, el premi és de 1.500 euros i la itinerància d'aquesta exposició seria d'un any. Una la començaríem el 2020, setembre del 2020, a la Casa Cultura, itineraria un any, per tant, següent exposició al setembre del 2021 i també itinerància d'un any. Es van fer unes modificacions proposades pels grups a la comissió d'informativa que s'han incorporat en la proposta que es porta al ple. Moltes gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Piñeira. Cap consideració? Vostè sí? Vinga, senyora Paneca. Sí, precisament per agrair el que apuntava el senyor Piñeira al final, que és el fet d'aclarir, en la primera versió posaven que els destinataris de la convocatòria havien de ser nascuts i empadronats en un termini de 3 anys. Agrair que s'hagi fet un redactat més inclusiu de nascudes i empadronades en un municipi i potser a futur ja ens podríem plantejar de posar empadronades a Catalunya o a comarques gironines sense més distinció. Si això no fos possible, ens semblaria ja el redactat inclusiu del tot.
Molt bé, escolti, doncs el futur en parlarem, com no pot ser d'altra manera. Gràcies a vostè per les seves, per a vostès per les seves aportacions i per tant tirarem endavant. Per tant, entenc que no cal votació separada dels dos punts, sinó que els dos punts serien per unanimitat. Doncs, senyor secretari, els punts 14 i 15 queden aprovats per unanimitat. Passaríem a la Junta de Portaveus, hi hauria tres mocions, hi ha una moció de la CUP que és retirada, no? Entenc? Sí? Sí, simplement comunicar, com vam quedar amb la diputada Maria Puig, que en converses que hem tingut amb la diputada hem decidit deixar sobre la taula aquesta moció amb el compromís, això sí, compartit, de poder treballar-ne les propostes i poder el més aviat possible presentar-ne un redactat que sigui de consens i que a més estigui d'acord amb les converses que han de tenir tant amb consells comarcals com amb el departament. Moltes gràcies. Ens ho deixem així, no retirem per retirar-la, sinó amb la voluntat de presentar-la més endavant amb un text que pogués ser de treballat i de votació conjunta. Moltes gràcies. Sí que hi ha una moció del grup dels socialistes sobre les polítiques d'ocupació, que hi ha hagut unes modificacions. Senyor secretari, si vol llegir les propostes, d'acord, i després la senyora Paneque li donaríem la paraula per poder-la defensar, d'acord? La part dispositiva diu, primer, posar en marxa un programa plurianual de plans locals d'ocupació amb l'objectiu d'incrementar el percentatge d'ocupació a les comarques gironines, amb especial atenció a les persones en situació d'atur amb elements de vulnerabilitat vinculats a la poca formació, edat o gènere. El punt 2 de la preacta, que se suprimeix perquè hi havia una quantia una quantitat de diners, queda per 2. Habilitar una partida pressupostària pel 2021 d'acord amb la diagnosi de necessitats que es faci des de l'àrea i segons disponibilitats pressupostàries. I el tercer apartat és establir mecanismes de seguiment i control per garantir que els plans ofereixin de forma real i efectiva la transició des de la formació a una efectiva prestació laboral a l'empresa i que no substitueixin les polítiques d'ocupació específiques de cada corporació participant. Senyora Paneque. Perfecte, moltes gràcies. Precisament volia començar agraint al senyor Piñera en particular, però al govern, aquest esforç de negociació per tal que aquesta moció pugui rebre el seu suport i per tant sigui una realitat en els propers anys. Els objectius que perseguia aquesta moció i que esperem que es vagin acomplint és fer un pas més en la millora del teixit econòmic i social, en aquest cas en la lluita contra l'atur. Hi ha molts aspectes, i ho reconeixia la pròpia moció, que des de la Diputació ja s'estan fent, però ens semblava que quedava un buit en quant a la lluita contra l'atur de manera específica. També persegueix aplicar a través dels plans locals d'ocupació com a política activa dirigida als aturats amb més dificultats d'inserció. Tots som molt conscients, de ben segur, que hi ha persones a les nostres demarcacions amb unes dificultats específiques que després detallaré molt breument i que per tant val la pena aplicar aquestes polítiques actives dirigides a la seva inserció. I finalment, buscar crear oportunitats laborals, feina, perquè ens entenguem, i volíem fer aquesta discriminació perquè és cert que sovint i sobretot en l'època de crisi els ens locals s'han vist abocats a oferir molta formació, que és necessària, però més necessària és oferir oportunitats laborals reals a aquestes persones que molt sovint ens diuen que després de diferents cursos, diferents mesos de formació, el que realment necessiten és una oportunitat laboral. I fer-ho directament des de les administracions públiques per treballar en elles mateixes o vinculat al sector privat, que també ens sembla una política mixta interessant de desenvolupar. I finalment, reforçar el paper estratègic dels ens locals i de la Diputació en particular en aquest camp de treball. Per què la presentem en aquest moment i cap a qui la presentem i per què pensem que no només ens hem de mantenir amb els recursos que el propi SOC, Servei d'Ocupació de Catalunya, ofereix als ajuntaments.
Primer, perquè des dels ens locals es té un coneixement més concret del territori, de les necessitats específiques que tenen doncs, els diferents ajuntaments i la nostra demarcació també en particular. Segon, perquè portava unes dades de xifra, però he pensat que era més interessant recordar les que la pròpia UGT fa pocs dies donava a conèixer en un acte on hi havia representants, el senyor Camps, que avui no hi és, representants de la Diputació, i ens deien que a comarques gironines específicament teníem un problema d'estacionalitat laboral i de cronificació de treballadors pobres i també l'existència de falsos autònoms que en aquests moments és cert que gràcies al treball dels sindicats s'està regularitzant. I que l'objectiu que ens havíem de marcar pels propers anys, i jo crec que aquest podria ser un objectiu compartit, és el de disminuir la barrera dels 30.000 aturats. I no d'una manera estacional, com deia al principi, sinó d'una manera amb treball estable. També ens recordaven que les dades de destrucció de l'atur són de les més febles dels últims 6 anys i per això pensem que és adequat presentar aquesta moció en aquest moment. I recordaven precisament el que els deia com a primer ítem, que és el coneixement del territori i allò que fa específic a comarques gironines la problemàtica de l'atur. I ens deien que Selva Marítima, entre juny i juliol, es va doblar les dades d'atur respecte a octubre-novembre, o el litoral empordanès ens posaven com a exemple que van passar de 5.000 a 9.000. Respecte al que s'anomena o malpassa els treballadors pobres, també ho posaven sobre la taula com un problema específic arreu de Catalunya, però comarques gironines amb especial incidència, i ens posava doncs, com a deures que si en aquests moments tenim 3 de cada 4 treballadors a llocs de treball depenent del sector serveis, obrir-ho a la indústria i ens deien també a una estructura de serveis públics potent que ens sembla que connecta amb el que demana aquesta moció. Com podrien ser aquests plans d'ocupació? I ho deixem bastant obert a la moció, ho veuran, per poder-ho treballar al llarg d'aquest any. Hem pogut visitar altres diputacions que ja han iniciat aquest camí. Tenim l'experiència també de diferents consistoris, el de l'Ajuntament de Girona, per exemple, amb els plans Girona Actua, que ja vàrem iniciar fa alguns anys, també per impuls del Partit Socialista. Indicàvem, sí, però que fossin plans plurianuals, perquè és cert que des d'altres diputacions es diuen que és interessant no fer-ho només per un any, sinó que siguin plurianuals perquè els ajuntaments tinguin més possibilitats de desenvolupar d'una manera doncs, més efectiva aquestes polítiques, que siguin de concessió directa i apuntaven també que no ens limitem a llocs de treball vinculats a la pròpia institució, al propi ajuntament o ens locals, sinó que pensem també en plans d'ocupacions mixta, on la formació i l'inserció es pugui fer a empreses concretes, a indústries, amb fons públic o privats, de manera mixta. Per tant, què proposem? I amb això acabo. Polítiques actives d'ocupació orientades a la inclusió social, amb flexibilitat i adaptació a les diferents necessitats del territori i també a les diferents característiques de formació, edat i gènere, i també discapacitat. I segon punt, felicitar-nos doncs, que això sigui possible gràcies a aquesta negociació i al vot favorable, i ens satisfà especialment que iniciem doncs, un nou àmbit de treball important, com en d'altres ocasions s'havia fet davant les necessitats que té el territori, com s'havia fet amb habitatge, amb educació, i pensem que això també ajuda a que la percepció de la ciutadania cap a la Diputació i que realment assumeix els reptes quan hi són i dona resposta, això ens ajuda també a donar doncs, una imatge de que aquesta institució és útil i respon en els moments on hi ha necessitats a la ciutadania de comarques gironines. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Paneque. Algú vol la paraula? Sí, senyora... Sí, per anunciar el nostre vot favorable, perquè certament doncs, les polítiques d'ocupació són importants, també és cert, vostè ja ho esmentava, que la competència d'ocupació és de la Generalitat, per tant també hem d'anar alerta, diguéssim, a no suplir allò que és competència d'una altra administració, perquè és una dinàmica que no sol ser sempre positiva, però és cert doncs, que és important també aquesta mirada local quan parlem de polítiques d'ocupació i per tant entenem que des d'aquesta
via, diguéssim, doncs té sentit que el suport de la Diputació de Girona en aquestes polítiques d'ocupació. En tot cas, sí que les polítiques d'ocupació en general acostumen a ser sovint pedaços imprescindibles, moltes vegades necessaris, però moltes vegades són això, són pedaços. I per tant, fins i tot, a més, ja no només les polítiques d'ocupació, sinó les polítiques de promoció econòmica i creació d'ocupació també tenen un límit. I per això nosaltres creiem que més enllà d'aquesta moció hi ha un debat i un plantejament que cal que anem fent, i és tant el tema de la qualitat de l'ocupació, perquè moltes vegades aquests plans d'ocupació local doncs, aporten feina, però no sempre qualitat d'ocupació, perquè saben molt bé doncs, que moltes vegades ofereixen temporalitat i llavors a vegades s'acaba el pla d'ocupació i tornem a tenir aquella persona doncs, a l'atur, tornem a tenir una situació perquè no sempre faciliten que realment s'estabilitzi aquell lloc de treball. Val? I això és una cosa que costa molt, aconseguir que aquella oferta que ha aparegut en un moment donat realment acabi sent una ocupació estable. Per tant, el tema de la qualitat de l'ocupació, però també un altre debat que és imprescindible que anem fent i que ara poder sona encara una mica, però ja està sobre la taula, que és el tema del repartiment de l'ocupació. Perquè si no anem cap aquí, doncs les polítiques d'ocupació sempre continuaran sent també pedaços. I hem d'anar-nos plantejant, i segurament doncs, no amb aquests plans d'ocupació, però sí poder doncs, generar un debat o fent propostes en aquest sentit o fent plantejaments, i penso que des d'aquesta institució és un debat que hauríem d'abordar, el tema de com anem encaminant-nos cap a un repartiment més real de l'ocupació i fent-ho, aplicant-nos-ho doncs, en els nostres ens i administracions, però també doncs, com promovem que la societat, diguéssim, les empreses privades també facin camí cap a aquesta línia, perquè si no ens trobarem en un futur en què realment no en farem mai prou de polítiques d'ocupació i de recursos abocats en aquest sentit. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Pèlec. Senyora Pineira. Bé, moltíssimes gràcies, senyor president, i per respondre de manera breu i succinta una mica de tot el que s'ha dit. La competència és de la Generalitat i sempre hem d'anar alerta amb no suplir quan ens toca, de la mateixa manera que l'ocupació ha de ser un àmbit prioritari, de la mateixa manera que ja desenvolupem polítiques i n'hem fet a través del DIP Salut o de la xarxa de serveis locals de promoció econòmica o de promoció econòmica, de la mateixa manera que cal fer un pas més i seguir avançant en aquest sentit, de la mateixa manera que aquestes decisions es prenguin amb consens. Per tant, del que s'ha dit, doncs, una mica tot pràcticament ho podríem subscriure. I per tant, en aquest sentit, com ja s'ha dit, anunciar el vot favorable d'aquest govern en la moció i agrair tant als proponents com a la resta de grups la predisposició, com es manifestava abans, per poder-la aprovar per unanimitat, com així serà, que penso que ens ajuda en aquests àmbits que són més estratègics. Moltíssimes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Pineira. Senyora... Molt breument, per agrair doncs, el suport a aquesta moció i que pugui tirar endavant, i també doncs, per acceptar la necessitat dels dos debats que plantejava la senyora Pèlec. Però hi ha un element que també hem de tenir en compte, que és la dignificació d'aquestes persones que reben l'ajut a canvi d'un lloc de treball. És un element que també cal tenir en compte, però absolutament d'acord amb la necessitat dels dos debats. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Per tant, entenc que queda aprovada per unanimitat i passaríem a una votació, a proposar també la votació de la moció dels grups de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana de rebuig a la resolució de la Junta Electoral Central respecte al molt honorable president de la Generalitat, senyor Quim Torra, i l'eurodiputat, senyor Oriol Junqueras. Senyor secretari, si vol llegir les propostes d'acord. Primer, rebutjar la resolució de la Junta Electoral Central per la qual s'intenta executar la inhabilitació del molt honorable president de la Generalitat, Quim Torra, i s'ordena la retirada de la seva credencial de diputat. L'esmentada resolució vulnera tant l'Estatut d'Autonomia de Catalunya com el Reglament del Parlament de Catalunya. Segon, rebutjar la resolució de la mateixa Junta Electoral Central en què nega la condició d'eurodiputat a Oriol Junqueras, malgrat la recent sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, en què es dictamina que hauria d'haver recollit l'acta d'eurodiputat i, per tant, tindria immunitat parlamentària. A més, en data 5 de gener, el Parlament Europeu ha reconegut com a eurodiputats el propi Oriol Junqueras, Carles Puigdemont i Toni Comín. Tercer, donar suport a les propostes de resolució aprovades pel Parlament de Catalunya el proppassat
dia 4 de gener, així com les actuacions que des del Govern de la Generalitat i des del Parlament de Catalunya es prenguin per defensar tant els drets del president com dels eurodiputats que són a la presó o a l'exili. Quart, instar l'Estat espanyol a trobar una solució política al procés que viu el nostre país. S'ha de posar fi a la repressió, la judicialització i la persecució d'electes representants de la societat civil i institucions que, a més de no portar solucions, allunyen l'acord polític. Cinquè, reclamar la posada en llibertat dels presos i preses polítics, el lliure retorn dels exiliats i exiliades i la plena garantia en l'exercici i defensa dels drets civils i polítics dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Sisè, mantenir el compromís com a electes locals a seguir defensant el dret a l'autodeterminació de Catalunya, el dret a que siguem els catalans els qui decidim el nostre futur per mitjans polítics, pacífics i democràtics. Setè, comunicar els presents acords a la presidència del Parlament de Catalunya, a la presidència de la Generalitat de Catalunya, a la presidència del Congrés dels Diputats, a la presidència del Govern de l'Estat, a la presidència del Parlament Europeu i a les entitats municipalistes de Catalunya i donar a conèixer el contingut d'aquesta moció a la ciutadania de la nostra demarcació per a aquells mitjans que es creguin oportuns. Gràcies, senyor secretari. Alguna consideració per part de vostè, senyor Caselles? Gràcies per fixar la posició del nostre grup. Bé, si llegim l'anunciat i el primer i el segon punt, doncs hi estem completament d'acord. De fet, si m'ho permeten, doncs, evidentment, doncs, el grup socialista va donar suport a resolucions al Parlament de Catalunya en les que es deixava ben clar, doncs, que no compartim aquest criteri de la GEC. Pensem, doncs, que la GEC està utilitzada i nomenada en part per els grups de dreta espanyola. Estem d'acord en que hi ha un conflicte polític i que hi ha d'haver-hi una solució política. De fet, crec que és una de les principals causes que ha provocat l'acord pel que fa al govern a Madrid. Estem d'acord, doncs, en que l'article 148 de la Constitució marca que els únics que són competents per fixar els estatuts dels presidents i dels diputats dels parlaments de l'Estat són de les autonomies és els propis parlaments. La via judicial no està acabada en cap cas, doncs de cap de les maneres nosaltres podem compartir aquestes resolucions de la GEC, i això ens hauria de portar, doncs, que ara vostès em podrien dir per què no hi voten a favor, no? Insisteixo en aquesta instrumentalització, però mirin, la moció, la part resolutiva és molt més llarga i diferent del que diu en el títol. A la part resolutiva vostès ens parlen d'autodeterminació i en aquest cas, doncs, des del reconeixement que hi ha un conflicte polític, nosaltres, els socialistes i les socialistes, sempre hem deixat clar, doncs, que la solució, des del nostre entendre, no passa per l'autodeterminació. Fins i tot des d'un punt de vista teòric i jurídic pot passar per moltes altres coses. És ben legítim demanar la independència, però entenem, doncs, que la qüestió de l'autodeterminació no hi entra. Però més enllà de voler teoritzar, discutir sobre l'autodeterminació, nosaltres el que ens porta a votar que no en aquesta moció, doncs, és el que sembla la voluntat d'incloure punts que distorsionen el que seria l'autèntic sentit, doncs, d'instar a que es respecti la condició de diputat del president Torra i d'eurodiputat del Oriol Junqueras. Dit això, ja ho he fixat, votarem que no, però d'alguna manera, amb la boca petita, diria que ens sap greu, perquè la part inicial de la moció, evidentment, doncs, la compartim, i els dels primers punts, sense cap mena de dubte. Molt bé, moltes gràcies, senyor Piñeira, si vol contestar. No. Moltíssimes gràcies, senyor president. Il·lustre diputat senyor Caselles, si votar que no els hi sap greu, això té fàcil solució. Poden abstenir-se, no? I potser visualitzaran més bé de que amb una part de la moció ja estan a favor i amb l'altra no, però això no està al meu abast, solucionar això que els hi sap greu. Poden solucionar-ho vostès. Sobre el que diu la moció, fa una distinció que en part ja li compro, que diu, primer es parla de si han de tenir la condició de diputats i eurodiputats el molt honorable president de la Generalitat, el senyor Joaquim Torra,
i també l'honorable senyor Oriol Junqueras, la seva condició d'eurodiputat. Això ja no és només que ho digui jo, no? Que això no tindria cap mena de valor, sinó que ho han dit institucions, fins i tot institucions judicials comunitàries, i per tant això penso que cal posar un valor. Per tant, estem d'acord amb aquesta part, i no ho menys tinc que estiguem d'acord amb aquesta part. Ja és molt important que ens posem d'acord amb això. I també vull posar un valor per ser equànims amb la intervenció. Per això jo penso que potser potser el sentit del vot potser se l'haurien de replantejar, perquè aquí es diu molt i votar en contra d'aquesta part és difícil d'argumentar. Però també li has de fer una altra reflexió. Els debats polítics no només els podem portar a la terminologia estrictament d'un debat jurídic o d'un debat només de normativa, perquè al final, quan parlem de tot això, estem parlant d'un conflicte polític. No ens cenyim només a l'àmbit del dret. I si hi ha persones que estan a la presó o que estan a l'exili o que pateixen repressió, no és perquè hagin robat un barco, o seria un altre tema penal, és per defensar un determinat posicionament polític. Llavors, amb el posicionament polític, això sí que hi estic d'acord, si pot estar-hi a favor o no, perquè tots els posicionaments polítics són legítims, però els posicionaments polítics s'han de poder defensar, s'han de poder argumentar, s'han de poder explicar i s'han de poder intentar portar-los a terme, perquè els posicionaments polítics que no tenen possibilitats de tirar endavant, aleshores això portaríem la política a l'absurd. Per tant, no podem distriar una cosa de l'altra. És a dir, si hi ha hagut el procés judicial que hi ha hagut al Suprem, si hi ha hagut el que ha passat, miri, si ensenyem a l'àmbit del dret només, bueno, doncs el debat l'acabarem potser abans. Però és que el senyor Oriol Junqueras no ha pogut prendre possessió del seu escó com a eurodiputat quan amb d'altres persones que estan en d'altres llocs i per tant que tenen una protecció d'altres marcs jurídics, això ha estat possible. Això ens hauria de fer reflexionar. Que un òrgan administratiu sigui el que posi i tregui presidents, això ens hauria de fer reflexionar. Presidents de la Generalitat, em refereixo. El senyor Carles Puigdemont va ser cessat pel 155. Després de tots els candidats que es van proposar, alguns d'ells van presentar-se a la investidura i al segon debat d'investidura no hi van poder-s'hi presentar, per posar un exemple, el senyor Turull, perquè els van posar a la presó, havent-se presentat unes eleccions, on complint amb totes les garanties, unes eleccions que, per cert, les havia convocat el govern de l'Estat, amb el suport del seu partit, també. Perquè el 155 es va aprovar amb el suport del seu partit. Com poso en valor una cosa, també dic l'altra. Per tant, no podem destriar una cosa de l'altra. Jo entenc que tots els programes polítics són legítims, i també el dir que siguem els catalans els que decidim el nostre futur per mitjans polítics pacífics i democràtics, també penso que això és una cosa que l'hauríem de comprar i de compartir tots. El que no he entès és quan diu que no compareixen el dret d'autodeterminació, que no és defensable des del punt de vista teòric. Bueno, aquí ja entraríem en un debat molt llarg polític, però si vol també en podem parlar d'aquest tema. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies, senyor president. Senyor Piñeira, bé, hauríem de fixar els termes del debat, però, miri, la realitat és que si té interès en que no hi hagi un vot en contra, era molt fàcil, era redactar la moció sense la qüestió de l'autodeterminació i sotmetre, per exemple, l'autodeterminació un altre dia de debat, i podríem parlar bastament de si és d'aplicació en entitats o països que han estat sotmesos a colònies, o etcètera, o si fins i tot en el mateix marc constitucional i cap la convocatòria d'un referèndum. Podríem fer-ho i fins i tot segurament podríem arribar a un acord. El que jo no li compro i el que el grup socialista no hi està d'acord és que puguem destriar el debat jurídic del debat polític. Democràcia és respecte a la llei. Democràcia és respecte a la llei i és indestriable. És a dir, el fet de presentar-se amb un programa electoral que ens proposa X no legitima si aquella X està fora del marc normatiu. Les coses s'han de canviar des del marc normatiu. Per posar un exemple d'actualitat, vèiem l'altre dia declaracions del diputat de l'SNP escocès que deia precisament en el moment que ara els anglesos sembla que no volen estar d'acord en que facin un altre referèndum, diu, no, nosaltres no faríem mai la via unilateral. Aquest és el problema. Aquest és el problema. El problema és la via unilateral. El problema és la presa de decisions en algun moment que ens porten, doncs, per exemple, els dies 6 i 7 de setembre, que ens porten a una via del tot unilateral. Digui, dit això, jo crec
que estem davant d'un conflicte polític que està portant molts mals de caps i molts de sofriments a moltes persones que no haurien de ser així. Perquè si una cosa a nosaltres no ens agrada és precisament el que ha passat, el que no ens agrada és precisament doncs, aquesta judicialització de la política, aquest recurs del govern del Partit Popular al seu moment a interposar una querella per una rebel·lió que és ben evident que no hi era. Una cosa que evidentment ha resultat molt punyent per a les institucions catalanes, que és l'aplicació de l'article 155, però finalment es trobaran camins per solucionar sense que hi hagués hagut totes aquestes qüestions penals que a tots ens estan portant, diguem, per camins que no voldríem. Per això li dic, hem d'intentar solucionar les coses des del diàleg, i tant, però amb el més escrupulós respecte a la llei. I per nosaltres, el fet que ens posicionem en contra i no ens agradi la resolució de la GEC és que precisament creiem que no és ajustada a dret. I en algun moment, el que té a veure amb l'eurodiputat Junqueras, ara mateix hem vist que es presentarà un recurs en el Tribunal General de la Unió Europea i a veure què hi diuen, a veure què hi diuen. No té a veure, ara ja ens anem del debat perquè estem sortint del que és la petició de que no ens agrada doncs, la resolució de la GEC i ja estem que si el Suprem ha dit i el Sassol li ha dit i estem en l'altre tribunal i no hauríem d'anar-nos-en. Però finalment, democràcia és també respecte a les lleis i en algun moment no hi ha estat en aquest país i així estem, amb un conflicte, amb una confrontació que hem d'intentar resoldre políticament i fora dels tribunals. Gràcies, senyor Casellas. Senyor Piñeira, tancarem el debat aquí perquè ens sembla que ens hem sortit molt més enllà del que diu la pròpia moció i seria convenient reconduir-ho. Gràcies. Jo no li he parlat en cap moment, il·lustre diputat senyor Casellas, jo no li he parlat en cap moment de que no s'hagi de respectar la llei. Jo dic que el debat no només el podem circunscriure a l'àmbit jurídic, que és molt diferent. Per tant, no posi paraules en boca meva que jo no he dit. Dic, no podem destriar una cosa de l'altra. És a dir, no només és un tema jurídic, també és un tema polític. I en cap moment he dit ni que no s'hagi de respectar la llei, democràcia evidentment també respecta la llei, però no exclusivament, també jo hi afegiria. No? Això segurament si mira el concepte de legitimitat com el defineixen els politòlegs més famosos del món, doncs veurà que és així. Parla de via unilateral. No se'n parla en cap moment a la moció de via unilateral. Vostè la pot llegir i no en parlem en cap moment. En parla de no judicialització de la política. És el punt quart de la nostra moció. El nostre punt quart de la nostra moció diu precisament això, de solucions polítiques i de judicialització. Per això jo li dic que penso que haurien de replantejar-se, sincerament, li torno a reiterar l'abstenció, perquè entenc que algunes coses no hi puguin estar-hi d'acord de la moció, però amb d'altres sí. Vostè ens diu, bueno, faci'ns una moció a mida. És que, esclar, les mocions no els hi farem a mida d'un grup, perquè llavors no anirà a mida nostra, no? I això, evidentment, també suposo que ho pot entendre. Defensar el dret d'autodeterminació, la pregunta és possible o no és possible? Aquesta és la gran pregunta. Això és possible? És a dir, una idea política a l'estat espanyol es pot arribar a defensar i algun dia implementar? Aquesta és la pregunta. Sí o no? Aquest és el gran debat. Sí o no? Doncs si és que sí, el que diem és això. Vostè em diu que sí, doncs molt bé. Doncs això és el que diguem, mantenir el compromís com a electes locals a seguir defensant el dret d'autodeterminació, que vostè em reconeix que pot ser així, i a que siguem els catalans a que decidim el nostre futur per mitjans polítics, pacífics i democràtics, aquesta frase hauria de ser vàlida si al davant hi posem Catalunya, o França, o Kazakhstan, o Suazilàndia, o Xile. Val per qualsevol país, que els ciutadans d'un país, de manera lliure i pacífica, puguin decidir el seu futur, això penso sincerament que ens hauria de comprar tothom. En qualsevol cas, tampoc cal estendre's més al debat, segurament perquè no tocaria, com que nosaltres tenim un reglament que diu que són dos torns d'intervenció per grup i que tanca el govern, entenc que aquí ja estem. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Passaríem a la votació, doncs. Vots en contra de la moció? 4. Abstencions? Cap. Vots a favor? 18. 18. Doncs amb 18 vots a favor, 4 abstencions, queda aprovada aquesta moció. Mocions d'urgències no n'hi ha. Hi ha algun prec, alguna pregunta? Sí. Vostè sí. Perdoni. Primer la senyora Pèlec, per grup li toca. Dues preguntes. A veure, en primer lloc, ens ha arribat que el president de la Diputació està fent una trobada d'alcaldes a cada comarca
ens sembla, diguéssim, molt interessant aquesta pràctica. El que no compartim és que després s'ofereixi, pagant la Diputació, diguéssim, un sopar en aquests alcaldes que venen a la trobada. Llavors, nosaltres això no ho compartim, és una pràctica que no compartim, i en tot cas sí que voldríem saber tant quins s'han fet i si és una pràctica que es preveu mantenir, perquè nosaltres, bueno, ens ha arribat doncs un parell de casos, però si es preveu, diguéssim, fer a tota la circumscripció i, per tant, doncs, quins es preveuen, però també saber doncs la despesa que comporta aquesta actuació. En primer lloc aquesta. En segon lloc, és una pregunta relacionada amb una sentència que hem pogut consultar, que és del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, i és en relació a un recurs de la Diputació de Girona contra la Comissió de Garantia del Dret d'Accés a la Informació Pública. El punt de partida d'aquesta denúncia, d'aquesta sentència, és una denúncia de la CUP, aquesta Comissió de Garantia, davant la negació d'aquesta institució a donar-nos accés a una sèrie d'informació sol·licitada. La comissió en aquell moment doncs, ens va donar la raó, vostès al capdavant d'aquesta institució rectifiquen i per tant ens donen accés a aquesta informació, però al mateix temps decideixen interposar una denúncia contra la comissió qüestionant la seva resolució. Ara, amb aquesta sentència, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya desestima el recurs de la Diputació de Girona perquè els diuen doncs, que no tenen raó, ho argumenten, donen la raó a la comissió i, a més, doncs, els fan una sèrie de consideracions afegides que són importants perquè realment qüestionen fins i tot que hagin posat aquesta denúncia tenint en compte doncs, que la informació o la resolució que havia fet en el seu moment la GAIP doncs ja quedava plenament detallat i explicat el per què els demanaven que donguessin aquesta informació i que, a la qual, per tant, reconeixien que teníem dret. En tot cas, a més de desestimar, els imposen les costes del procés i, per tant, sí que voldríem saber, i aquí va la pregunta, doncs, quin és el cost que ha tingut tot plegat. Volem saber quin cost ha tingut per aquesta institució el fet de que, tot i reconèixer i fer efectiva la resolució, decidissin interposar i, per tant, tot el cost que ha tingut per això, per tota la ciutadania, que és qui aguanta aquesta institució. I també voldríem saber doncs, l'opinió del diputat Pau Presa en aquest sentit, al capdavant de l'àrea de transparència, en relació a tot aquest tema, perquè voldríem saber, doncs això és una cosa del mandat passat, si preveuen, diguéssim, continuar en aquesta línia o si han previst algun canvi de rumb en aquest sentit. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. En quant a la primera, la trobada d'alcaldes, aquest president anirà a tots els consells d'alcaldes de la demarcació i el mateix fet que ha fet en el primer consell d'alcaldes el faran a la resta de consells d'alcaldes. I, per tant, hem fet el Baix Empordà, hem fet el Pla de l'Estany, hem fet el Ripollès, hem fet la Cerdanya i el Gironès també. Per tant, deuen quedar doncs, 5, doncs, en deuen quedar 3 comarques. Em sembla que aquesta setmana farem l'Alt Empordà i, en tot cas, en totes farem aquest format com a mesura també doncs de cortesia cap als alcaldes i alcaldesses, donat que moltes d'aquestes reunions moltes vegades es fan molt cap al vespre i en tot cas doncs, hem considerat de fer-ho d'aquesta manera. En quant a la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, li passaré la paraula no al senyor Presa, sinó al senyor Piñeira, perquè això ve de la legislatura passada, però és evident, i els hi poso en context, que quan aquesta Diputació considera que hi ha una resolució que ha de ser recorreguda perquè el parer dels nostres serveis també tècnics de la casa considerem que s'hauria de recórrer, nosaltres vam fer una cosa, que és donar la informació i recórrer al mateix temps. No recórrer i no donar la informació. Per tant, el grup, que és el seu grup, que va demanar la informació, la va tenir. Malgrat això, pensant que no era l'adequat, nosaltres vàrem posar aquest recurs contenciós administratiu, que tenim tota la potestat i el dret de posar-lo, i els recursos administratius es poden guanyar o es poden perdre, precisament es posen precisament perquè es resolgui aquest cas, però malgrat això, nosaltres abans havíem donat tota la informació precisament al grup que ho havia demanat, fent cas al que deia la GAIP.
Una cosa és que fem cas al que diu la GIP, que és donar, i l'altra cosa és posar el recurs que es pot estatiu. Però el senyor Piñeira li farà una explicació més detallada, si cal, del tema. Moltes gràcies, senyor president, il·lustre diputada, senyora Pèlac. Separem dos temes aquí per intentar ser clars i intentaré ser succinta amb la resposta. En relació a la informació que se'ns va demanar des del grup de la CUP, aquesta informació es va facilitar. Un matís que penso que és important. Es va facilitar abans de que ens ho requerís formalment la GIP. Sí, sí. Llavors, sí, em deixa... Sí, vale. Perquè com que la GIP ens va requerir de que volia saber informació d'això a les corporacions públiques, no als electes, a les corporacions públiques, que és molt diferent, per això també es va interposar aquest recurs per aquest tema formal, que penso que és bo que es precisi, que s'aclareixi, perquè el marc normatiu el configura en moltes coses. El configura en el dret a l'accés a la informació, que és un dret fonamental, molt important a preservar, però també el dret a la protecció de dades, que també és un dret molt important. La ciutadania ha de poder conèixer què fa aquesta corporació, però si jo, per exemple, suposant doncs el cas, tingués una discapacitat, potser podria formar part de la meva esfera privada, mantenir-ho preservat o no preservat. El que passa és que si ho demana l'electe, l'electe podrà mirar la meva nòmina, però també té unes obligacions de secret i de custòdia de la informació que un ciutadà no té. Aquest tema formal entenc que és el que està en litigi i el que és el fons de l'assumpte, la informació es va lliurar. I l'objectiu sempre, en aquest sentit, és anar facilitant cada vegada més, sempre que es pugui, utilitzar les noves eines que ens donen les eines digitals perquè l'accés a la informació per tothom sigui millor. Permeti'm també posar en valor una cosa, que penso que també s'ha de posar en valor. Sempre es pot fer les coses millor, però sempre hi ha coses que s'han fet bastant bé. La passada legislatura m'agradaria posar en valor dos avanços significatius. La primera és que es va crear una de transparència, que no hi estava en aquesta corporació. La segona, que el diputat responsable, que era el vicepresident Santamaría, que va començar i va endegar aquesta àrea, va fer una molt bona feina. L'observatori que avalua els ens públics i els ens locals sobre el compliment del grau de transparència de les administracions públiques és un observatori de la Universitat Autònoma de Barcelona, que avalua en funció de determinats ítems, si no recordo malament són 52, però si no són 52, són 52 o 54, perquè cada any varien un amunt i un avall, que avaluen el grau de compliment dels objectius de transparència de cada corporació. La Diputació de Girona va ser una de les diputacions guardonades. Per tant, es va fer un salt qualitatiu i quantitatiu molt significatiu. Avui, si vostè entra en el portal de la Diputació, té el gruix de la informació i, a més, de manera, penso que molt clara i molt sistematitzada, posant allà. Per tant, la voluntat de la corporació és aquesta. Una altra cosa és que vulguem aclarir, i la Diputació té tot el dret, tots els temes formals de què és el que hem de fer en funció de quan és un electe o quan és un ciutadà, que també penso que és una qüestió important, perquè nosaltres hem de complir tots els marcs normatius. El de transparència i accés a la informació, sí. El de la LOPD, també. Moltes gràcies, il·lustre diputat. Senyor Preses, il·lusions. Bé, en aquest cas, agrair al grup de la CUP que ens permeti també explicar la feina feta des de l'àrea de transparència i participació. De fet, des del mateix mes de juliol ja ens vam començar a treballar i, de fet, s'han activat diversos nous registres. Un d'ells, per exemple, em van fer al·lusió a vostès mateixos com és tot el registre de subvencions. Estem treballant, de fet, alguns dies ja va estar publicada per també publicar paulatinament tota l'agenda del govern. Estem també elaborant el pla de mandat. També en vam parlar amb la mateixa comissió que convocarem el codi de conducta també aviat per poder tractar tots aquests temes i, de fet, també en referència a tots els indicadors de l'Info Participa. Des del mes de, si no m'equivoco, novembre-desembre, hem demanat també una sèrie d'informacions als grups, informacions que, per exemple, el grup de la CUP encara estem esperant que ens faciliti i que, per tant, no podem publicar en el web de la Diputació perquè simplement no ens l'han facilitat. Per tant, en aquest cas, el compromís nostre és seguir treballant doncs, per millorar tot aquest dret d'accés, tota aquesta informació que pugui accedir la ciutadania i, de fet, també, tal com vam dir a principis d'any, convocarem també la Comissió del Codi de Conducta i la Comissió també de Cooperació Local, que és allà on es tracten aquests temes, per seguir-ne treballant. Moltes gràcies. Molt bé, alguna qüestió? He demanat el cost d'aquesta, això no m'ho han respost, ja i en tot cas per aclarir, perquè sembla que jo no dono informació, la informació que ens demanaven tenia a veure amb el currículum, i el currículum l'he entregat, el que no l'he donat és amb el format que vosaltres es preveu, perquè sincerament, i això sí que vaig fer una reflexió en aquest sentit, és un format tan limitat que és molt difícil realment introduir la complexitat d'un currículum en aquest format. Per tant, no és que no hagi donat la informació, el que no els he facilitat en el format que vostès han previst, que és diferent.
i això té a veure amb un currículum personal, ho dic perquè, clar, la gent que l'escolta pot fer pensar doncs, que jo no li he donat una informació en relació a la transparència i em penso que això seria faltar la veritat. I em sabria greu que fos així. Gràcies. Gràcies. Formació i experiència professional, dos camps, dues línies, no demanem res. Vostè poder no sap el que és la precarietat laboral, doncs, si vol, li explico. Senyora Pèlac, deixem-ho aquí. Val a dir una cosa, que la sentència no és ferma i que ens estem replantejant el recurs al Suprem, per la seva informació i la de tothom. Alguna cosa. Sí, moltes gràcies. Amb un altre ordre de qüestions, traslladar l'inquietud d'alguns electes d'alguns consistoris sobre l'aportació que les diputacions havien fet en nom de la Generalitat, però d'alguna manera, en el finançament de les escoles Bressol pel curs 2019-2020, si es farà i quina previsió de temps tenen. Donat que pel pressupost que sembla que podria sortir aprovat del Govern de Catalunya, sí que hi ha prevista un augment d'aquesta quantitat, però estem parlant del curs 2009-2020, 19-20, perdó. Bé, jo vull pensar que aquest pressupost tirarà endavant i que el curs 19-20, les escoles Bressol, si la xifra que s'aprova en el pressupost és la que hi ha posada, jo crec que les diputacions no haurem de portar res. Jo voldria pensar que el 19-20, si aquests pressupostos s'aproven, es cobrirà com s'ha de cobrir, que és qui li toqui, qui té la competència, que és la Generalitat de Catalunya. Una altra cosa és el 18-19, que vostè l'ha passat per alt i no s'ha cobrat, i en tot cas el 18-19, el 18-19 sí que segurament haurem de fer un esforç a les diputacions i totes quatre estem alineades a fer-lo, però hem d'esperar el resultat, hem d'esperar com acabarà aquest tema pressupostari i en tot cas segur que amb la voluntat de seguir ajudant en els ajuntaments i alhora que aquesta realitat sigui així. No? En aquest sentit treballem, eh? En aquest sentit treballem. Totes quatre diputacions en el mateix sentit i alhora. Eh? Perquè li puc dir-li una cosa que sí que m'agrada dir-la. Eh? Aquests conceptes de converses amb la Generalitat, diferents aspectes els fem de manera conjunta a les quatre diputacions catalanes, perquè així en el conjunt de la ciutadania del país actuem tots de la mateixa manera. La qual cosa és lloable que es faci així i... Molt bé, senyora Pèlac, estic en condicions de contestar-li el 3651. Aquest és... és la contractació dels serveis d'organització del segon Seminari Internacional d'Arxius de l'Esport que es va fer a Girona el 26 de març del 2020. Hi havia institucions organitzadores com el Consell Nacional d'Arxius, l'Ajuntament de Girona, el Departament de la Presidència de la Generalitat a través de la Secretaria General de l'Esport, el Departament de Cultura de la Generalitat, l'Associació d'Arxivers de Catalunya i la mateixa Diputació de Girona. Per tant, és l'organització, les despeses d'aquest congrés d'arxius que es va fer aquí a la nostra demarcació i que serviran per sufragar precisament les despeses que es faran en aquest seminari. I per tant, ja li dic que hi ha aportacions de totes aquestes institucions que li he dit i el contracte inclou gestió de les inscripcions, certificats, informació als participants, ponents de la gestió de la sala, gestions de traduccions simultànies, despeses d'allotjament, viatge, filmació, edició de vídeos, preparació de material pels assistents, ponents, etc. Per tant, és, entre tot, la suma de tots seria l'aportació global i que per tant l'aportació fa aquesta, la Diputació fa aquesta despesa i un amb altres institucions. Em penso, no sé si és per error, o jo penso que l'havia demanat el 3561 i vostè m'ha dit el 3651. No, el 3561, no, és aquest. No, en tot cas, simplement perquè com que parla en futur, o sigui, és un seminari que encara no s'ha fet, sinó que es farà, que 2020, perquè ens entenguem. Sí. D'acord, doncs ja està aclarit. Aclarit? Molt bé, moltes gràcies. S'aixeca la sessió.